tal? Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquest tercer Consell de Barri d'aquest mandat al Guinardó. Anem començant, portem 10 minutets de retard, però la sala ja està ben plena i això ho hauríem d'haver començat a les 7, així que anem per feina, que tenim moltes coses i, de fet, doncs, moltes actualitzacions de coses que estan passant al Guinardó i que volem que passin en aquest mandat, no? Recordeu que un Consell de Barri, doncs, és aquest espai on compartim entre tots de forma preferent els temes col·lectius, no? Que més importància tenen al districte, o sigui, els temes que afecten a més persones, no? Els temes precisament on podem fer un debat entre tots i totes de manera substancial, no? També és un espai on hi ha, no? Doncs, bueno, perquè es puguin presentar qüestions més concretes o més particulars, però això es fa al final. Recordeu, i pels que sou nous, doncs, us ho expliquem, l'ordre del dia del Consell de Barri no el fixa l'administració, no el fixem nosaltres com a ajuntament, sinó que es fixa en una comissió de seguiment on participen les principals entitats del Guinardó, amb la qual són les entitats d'aquí, les que coneixen el territori, les que decideixen quins són aquests temes de major importància col·lectiva, no? I sobre els quals el barri necessita debatre, discutir, informar-se, no? I precisament són aquests temes els que conformen l'ordre del dia i els anirem una mica presentant entre els que veieu aquí a la taula. Jo soc la Mercedes Vidal, la regidora del districte, i ens acompanyen l'Eduard Vicente, que és el nostre gerent. Molts de vosaltres ja els coneixeu, no? Però jo crec que és necessari fer presentacions perquè, i això està molt bé, no? Els consells de barri són plen de gent i de gent nova que vol participar i que té interès per l'espai, amb la qual cosa, doncs, hem d'explicar una mica, doncs, aquesta introducció des del principi. També està el Pau González, que és el nostre conseller tècnic, la Carol, que és la nostra consellera per aquí, pel barri del Guinardó, i ens acompanya, doncs, evidentment, la representació social, no? Doncs, en la vicepresidència de l'Agustí Cifré en aquest consell de barri, doncs, com a coordinadora d'entitats d'aquí del Guinardó. Us explico, doncs, així breument una mica on estan els temes que tractarem avui. En primer lloc, farem una mica d'informació i retorn de les actuacions efectuades i previstes des del darrer Consell de Barri. I temes, doncs, més aviat petits, no?, els quals cal fer seguiment, però que van sortint a diferents consells, no?, i que el darrer consell, doncs, es van plantejar d'una forma o altra. Això ho explicarà el gerent breument, no?, com està cadascú, fins on podem actualitzar la informació. També farem una explicació del procés del PAM i el PAD, o sigui, del nostre pla d'actuació municipal i del pla d'actuació del districte, una mica el full de ruta, doncs, que recull quines són les principals actuacions del mandat, o sigui, quines coses es faran i es prioritzaran de cara a aquest mandat al districte i a la ciutat. I després, doncs, s'han demanat tres temes concrets sobre els quals donarà informació, doncs, els propis implicats o els serveis urbans que els gestionen. En primer lloc, explicarem l'avantprojecte del Mar Reballat Pla, una qüestió, doncs, que ja fa temps que està oberta i tenim un avantprojecte sobre la taula, doncs, que podrem començar una mica aquest mandat, una mica, no? fins on ens arribi el pressupost, però és important que li donem un impuls. Després també presentarem el projecte de dinamització comercial al Guinardó i, per últim, la posada en marxa de la residència del Guinardó, que l'explicaran també a l'equip gestor. Al final de tot hi haurà el torn obert de paraules, que és quan donarem paraula a les intervencions que esteu deixant per escrit allà al final, no? I que heu deixat quan heu entrat.
i doncs anirem responent una mica en funció de la informació que tinguem el més actualitzada possible. Doncs, va, anem començant i parlem una mica de les actuacions efectuades, no, des del darrer Consell de Barri, una mica com estem. Hola, bona tarda. Per informar de temes que teníem encara pendents i s'havien anat treballant des del juny, des del darrer Consell de Barri, d'altres qüestions que han anat apareixent al barri podrien ser d'interès, un veí ens va demanar certa informació complementària, es queixava de la falta de neteja d'entorn de la Ronda del Guinardó. Només a títol informatiu comentar que els nostres serveis tenen diferents dispositius de neteja. Hi ha un servei bàsic en el que és l'entorn de la Ronda del Guinardó que suposa un baldeig setmanal i un escombrat mixta de 3 cops a la setmana i escombrat manual de 2 cops a la setmana dins aquest entorn, que a banda també com a serveis generals van incloses dins la contracta evidentment el que és el tractament de manteniment i cuidat de papereres, la neteja dels contenidors i repassar també aquestes ubicacions de contenidors. Efectes de neteja de contenidors, aquests es tracten amb un servei d'aigua a pressió que es fa puntualment per mantenir-los més. Hi ha també a banda un altre tractament de neteja nocturn als propis contenidors i tenen diferents tractaments i seguint de rebuig o d'orgànic, per fer-ho d'una manera resumida. Un altre veí ens havia demanat al carrer Doctor Cadavall el poder ampliar l'horari de funcionament de les escales mecàniques. A Barcelona, tot el servei de les escales mecàniques que tenim 120 instal·lacions a tota la ciutat, tenen un mateix horari homologat, diguem-ne, estandarditzat, que conclou a les 11 de la nit. Podríem entomar l'excepció d'ampliar-ho fins a les 12 en el cas que poguéssim justificar el motiu d'aquesta ampliació, en aquest cas puntual, sempre quan també vigilant la qüestió dels sorolls a l'entorn. És a dir, contactarem amb aquest veí que potser avui està aquí o estàs aquí per acabar-lo de treballar i poder plantejar aquesta possible excepció. Van sortir qüestions també de molestes i sorolls a l'entorn d'activitats que s'estaven fent a l'entorn del Mas Guinardó. Això es va recollir i també es va portar a treballar a el que és la comissió gestora de l'Ajuntament per intentar-ho evitar d'ordenar-ho millor. Ens van demanar també cartells que hem posat durant el mes d'agost de prohibir el jugar a pilota a la plaça Salvador Riera, que també ho vam incorporar. Ens van demanar un enjardinament al carrer Doctor Cadavall i aquest el tenim previst per fer-lo durant l'etapa d'ara d'aquest tardor hivern, per abans de concloure l'any. Hi havia una petició per estar atents i vigilar dues parades d'autobús a Passeig Maragall amb Segle XX i Passeig Maragall amb Santa Joaquima de la Luna perquè estacionaven els cotxes impossibilitant l'ús de les parades. Això ho hem passat també, ho estem treballant amb Guàrdia Urbana, que estan a sobre i han arribat a sancionar per evitar que aquestes accions es repeteixin. Hi havia hagut una petició per tot el que és l'Escola Oficial d'Idiomes, que havia demanat efectes d'instituts dins del barri. Això abans de l'estiu vam poder parlar amb la direcció de l'Escola Oficial d'Idiomes del Guinardó. Ens va demanar una mica de temps perquè ens hi faltava una certa estructura de l'equip de gent d'una banda i ens va demanar que aquest mes de novembre ho poguéssim tornar a parlar per veure si ho podíem concretar. Aquest mes ho tornarem a reactivar. Per parlar de combinar entitats del Guinardó, ens vam plantejar una problemàtica que tenim detectada i començarem a treballar, que són d'ocupacions d'entitats d'oficines, d'entitats bancàries que han quedat en desús, que no tenen activitat. Això amb els serveis socials municipals i també amb els serveis de Guàrdia Urbana les tenim, diguem-ne, detectades i diagnosticades i estem començant a fer una feina per veure com intervenir. Si dius que les entitats que us heu preocupat per aquest tema us convocarem ben aviat per poder compartir amb vosaltres les possibles accions a realitzar. Després, al marge de qüestions que van sortir al Consell de Barri del mes de juny passat, s'hi informa que al districte, a tot el districte, i també en particular al barri del Guinardó, van encetar durant l'agost una campanya per ballar per la convivència ciutadana, molt enfocada a qüestions de sorolls, molt enfocada a la qüestió de la convivència dels gossos, diguem-ne, amb el veïnat, persones que els tenen, neteja, etc. En aquest sentit, hem tingut agents cívics treballant a diferents punts concrets del barri,
concretament a la plaça Nen de la Rutlla, a la plaça Guinardó, a la plaça Catalana, al Mas Guinardó i els entorns també dels jardins de Federica Montseny. Informar que s'havia fet aquesta campanya, l'hem fet i anirem fent seguiment de la mateixa. Per últim, algunes qüestions més puntuals. El carrer Oblit, que està al costat del mercat del Guinardó, precisament que dona façana on està la residència de la que parlarem avui, hem començat unes obres. Informar que hem tingut un parón temporal d'uns pocs dies a causa de que l'empresa que va començar aquestes obres ha tingut una fallida econòmica i no ha pogut proseguir amb les mateixes, però estem treballant perquè el proper dia 15 de novembre la normalitat es pugui restablir i proseguir amb l'execució d'aquestes obres. Un tema important d'aquest mandat dins el barri, que és l'expropiació de Torre Garcini, que en algun altre consell de barri s'ha anat comentant, només informar que continua l'expedient d'expropiació en marxa per veure si ja el que seria durant el primer semestre de l'any que ve ja poder tenir la plena propietat d'aquest equipament. I per últim també ho vam comentar en una reunió més particular amb la coordinadora d'entitats i l'associació de veïns. Estem treballant propostes de millora en el que és la mobilitat de tot el barri del Guinardó. D'això anirem informant. El 28 de novembre tenim convocada una posterior reunió amb el que anomenaria un grup impulsor de la mobilitat dins del Guinardó, amb aquestes entitats que he mencionat, però també alguna altra més que ha mostrat interès per la qüestió, en la que tractarem propostes de millora de la mobilitat al barri, segons també com afectarà la posta en marxa de la nova xarxa d'autobús dins del barri, en concret a la Ruta del Guinardó, i també un projecte que estem treballant de fer nou carril bici al Passeig Maragall. Bueno, era avançar aquest concepte perquè a finals de mes el treballarem més amb aquest grup impulsor i en un futur Consell de Barri jo crec que podrem explicar d'una manera més monogràfica i en més detall aquesta qüestió. I bàsicament aquest punt no tindria més. Moltes gràcies, Eduard. El Pau ens explicarà el punt del pla d'actuació municipal i del pla d'actuació del districte. Sí, com sabeu, a inicis de mandat es celebra un document que és el pla d'actuació municipal, que és el document que fixa l'actuació municipal prevista per tot el mandat, és a dir, què ha de fer l'Ajuntament a la ciutat durant el mandat. En paral·lel es fan també els 10 plans d'actuacions dels 10 districtes que també fixen l'actuació municipal a cadascun dels districtes de la ciutat. Nosaltres fa un any es va començar aquí al districte i a tota la ciutat la recollida de propostes i el procés participatiu per elaborar els PATs, els plans d'actuació dels districtes i el pla d'actuació de la ciutat. Es va fer tot un procés amb unes 300 cites presencials més o menys a tota la ciutat per treballar els temes que preocupaven a la ciutadania o que es volia incorporar en l'agenda de la ciutat, diguem. Es va impulsar la plataforma Decidim.Barcelona, que també era un espai on poder fer aquest debat de manera virtual, on penjar propostes i comentar i compartir propostes d'altres ciutadans i ciutadanes. Tot això es va acabar més o menys cap a l'abril, es van recollir totes un volum d'unes 11.000 propostes i es van mirar de veure si eren, primer, si eren competència municipal o no, si estaven en la línia del que es vol treballar a la ciutat o no, si es va fer una mica la resposta. Després també es van agrupar algunes propostes que parlaven del mateix tema, fos per dir el mateix o fos per dir coses absolutament contradictòries, perquè pot ser que es fes una proposta contradictòria amb una altra i això l'Ajuntament havia d'agrupar-ho i fer totes les respostes. Al juliol es va fer una resposta a la ciutadania que havia participat amb una proposta del govern de document, no?, de pla d'actuació de districte i de pla d'actuació municipal. I ara fa un mes, més o menys, aquest document va anar a l'aprovació inicial, al primer tràmit administratiu a l'Ajuntament i no va reunir els suports suficients a l'Ajuntament i per tant no es va seguir amb la tramitació.
tot això ho expliquem perquè com que just fa un any ens vam reunir, vam fer dos grups, vam estar recollint propostes i això, enteníem que era interessant explicar al Consell de Barri que tot allò que ha anat passant amb totes aquelles propostes i tota aquella feina que vam estar fent aquí un vespre. Ara mateix estem acabant de veure, tot i que el pla d'actuació municipal no va reunir prou suports, sí que l'Ajuntament s'ha de dotar d'un full de ruta de què ha de passar a la ciutat durant aquest mandat. Aleshores, ara hem d'acabar de veure quina serà la manera de poder presentar aquest document. És important dir que com que el pla d'actuació del districte penja, diguem, depèn del pla d'actuació de la ciutat, el fet que la ciutat no hagi aprovat inicialment seguir amb el pla d'actuació de la ciutat fa que nosaltres estiguem a l'expectativa de veure com podem seguir amb el poder dotar-nos d'un pla d'actuació de districte. La idea és treballar-ho abans d'acabar l'any i poder presentar i dotar-nos d'un pla d'actuació de districte que reculli tot el que la ciutadania va traslladar a través del Decidim Barcelona, de les cites presencials i de tota aquella feina que ja hi havia acumulada amb els plans de futur i amb les trobades que vam fer dels consells de barri just fa un any. Doncs, moltes gràcies, Pau. Comencem doncs els punts concrets, no? que deia abans, que va marcar la comissió de seguiment com a punts prioritaris per aquest Consell de Barri. Després de cada punt sí que obrirem un petit torn de paraula específic per tractar aquest punt si algú vol intervenir. El primer, com us deia abans, és l'exposició de l'avantprojecte del Mar Ravellat Pla. Ho farà el Raül, ens acompanyen des de ciutat per poder-ho explicar. Penseu que el Mar Ravellat Pla és un espai doncs, molt gran al Guinardó, un gran pulmó verd que fins ara, no, doncs, ha estat tancat i diguem, doncs, reservat en un espai privat, però té una, diguem, gran funcionalitat tant a nivell de ciutat, perquè per la seva mida doncs reuneix les característiques d'un parc urbà, no? O sigui, és potencialment un parc urbà, el gran parc del Guinardó, però també ha de donar resposta a les necessitats d'espai verd i d'espai lliure de més proximitat, amb la qual cosa, doncs, sí, és un espai de ciutat, serà un gran parc urbà, però també, no, doncs, pensant molt en les necessitats de verd del Guinardó. I també, doncs, diguem, un tercer valor, doncs és un espai que queda doncs enmig de diferents espais verds de la ciutat, diguem, de Collserola al mar, i té una gran potencialitat com a corredor biològic, no? i com a espai preservador de la biodiversitat. Llavors, en un mateix espai, no, haurem de donar resposta a totes aquestes característiques, no, amb el necessari ús ciutadà que pot produir doncs un espai d'aquesta magnitud. Com deia abans, és un projecte molt gran, és un espai, doncs, per actuar-hi que requereix d'una gran inversió, no? Ara ens explicaran, doncs, quina és aquesta inversió en concret, però en aquest mandat volíem començar, no? Doncs, a poder-lo transformar. Us avanço que el pressupost que comptarem doncs, per aquest mandat, pel Mar Ravellat Pla, és aproximadament de 1,2 milions d'euros. Pot semblar molt, és molt, són molts diners, però parlem d'un projecte molt gran que per culminar-se necessitarà de molts més recursos i que per tant doncs s'haurà de treballar en mandats posteriors. Realment el repte serà, diguem, com comencem a transformar aquest espai amb els diners disponibles en aquest mandat perquè comenci a ser-nos d'utilitat i perquè vagi avançant cap al projecte final. El que ara us ensenyarà el Raül, doncs, és aquest projecte final, el que de fet és un avantprojecte, no? el que esperem arribar i que sotmetem, diguem, a la valoració del Consell de Barri perquè també vosaltres, doncs, ens pugueu fer arribar les vostres aportacions al respecte. Però tenim molt en compte que no serà un projecte que per la seva envergadura no el podrem culminar en aquest mandat, però l'hem de començar a fer caminar. Va,
Hola. Bé, bona tarda a tothom. Regidora. No sé si seria possible apagar aquests llums, que potser es veu millor el PowerPoint. Si es veu millor, no? I no sé si és possible tenir... Sí, i oi que hi ha un micro inalàmbric? Sí. Si el pogués tenir... Deixa-li que veu. Sí. Ho veieu bé o ens apartem? Vale, es veu millor ara, no em sembla? Doncs, primer, em presento, em dic Raúl de Toro, treballo a Vinça, a l'Ajuntament de Barcelona, i tal com deia la regidora, doncs, el que fem és impulsar molts dels projectes i obres de la ciutat de Barcelona, en concret del districte de Guinardó. Avui anem a veure, doncs, bàsicament, un PowerPoint sintètic que explica les principals característiques, moltes de les quals ja ha comentat la regidora, que té ja no aquest projecte que també, sinó aquest espai. És per això que, de fet, començarem ubicant-nos. Tots els que estem aquí sabem on està el Mar Ravetllat. Però quan es veu amb una imatge, i amb una imatge, doncs això, a vista d'ocell, es veu doncs, el que ens explicava la regidora, que avui parlarem d'una peça que és aquesta taronja, que està situada al voltant dels carrers que ja coneixem tots, però que de fet està en una situació molt privilegiada, en el sentit que té peces com l'Hospital de Sant Pau o com el Parc del Guinardó, té altres peces al voltant com el Parc de les Aigües, que realment fa que, a banda de quines característiques té l'espai interior, que a poc ho anirem veient a continuació, ja només el lloc on es troba és clau. Si passem a la següent diapositiva, veiem una mica el mateix en dues dimensions o en altres dues vistes. És a dir, el que anem veient amb un zoom més proper és que, de la mateixa manera que abans vèiem amb aquella vista d'ocell, ara veiem en planta doncs, aquesta posició estratègica, també en relació a espais que tenen una densitat d'habitatge que déu-n'hi-do i que per tant és un espai o és un barri que té una sèrie de peces lliures però que a la vegada té unes densitats de població considerables. Allà en el fons no fem més que veure la mateixa imatge aèria que veiem abans amb altres punts de vista, però amb una proximitat que ja ens comença a determinar o a explicar coses que ja sabem d'aquest espai, que és bàsicament una illa verda, no ens agrada, és un pulmó, és un espai ara mateix molt tancat en si mateix, però que dintre té un potencial molt gran. Si passem a la següent diapositiva, l'estat actual. Continuem fent el que estem dient, ens anem apropant cada cop més. Si el d'abans eren fotos que potser són més agraïdes de veure, ara estem veient el que anomenem una planta. I avui parlarem de tot l'àmbit que està rodejat per aquesta línia discontínua vermella, que és l'àmbit d'actuació. És a dir, avui parlarem d'un avantprojecte que proposa coses dintre d'aquest àmbit. Ens situem, Això és Cartagena, Mare de Déu de... l'Avinguda Mare de Déu, exacte, de Montserrat, i això, bueno, el torrent d'en Melis i la ronda del Guinardó. Diapositives, molt ràpidament per veure fotos d'elements que de seguida tornaran a sortir, però ja parlant des del punt de vista del projecte, com són els accessos, els camins de molt diferent tipus, més rodats o camins més que pràcticament semblen un bosc. Aquests desnivells, això és una foto interior, però tots tenim present el desnivell aquest tan fort que hi ha quan deixes l'hospital a l'esquena, no? Mires aquella esparat que hi ha cap a la muntanya, la masia restaurada i entrada nos des de fa un temps com a museu del moble. Si passem a la següent, seguirem veient flaixos de, doncs això, dels espais lliures, de les escales existents. Aquesta escala, preciosa, però bueno, ara és una de les coses que parlarem. Si això ha d'arribar a ser un jardí públic, s'han de fer certes actuacions perquè les condicions de seguretat d'ús siguin possibles. Espais lliures de tot tipus, més camins, imatges, flaixos del que estem fent, reconèixer aquest espai i aquest estat actual. Si passem a la següent, de fet ja passem això, als objectius, que de fet s'expliquen
Els començarem a repassar aquí, però de seguida passarem al plano, perquè sempre és més agraït. En el fons, si haguéssim d'explicar aquesta actuació amb tres o quatre paraules, el que diríem primer de tot és això, és que aquesta illa verda, aquest potencial verd que té, aquest jardí privat que històricament ha sigut el Mar Ravetllat o els jardins Playa Armengol, doncs, conservar la seva identitat però obrir-los al públic, és a dir, convertir el que és un jardí privat, que havia estat un jardí privat, en un jardí públic. I fent-ho com? Mantenim bàsicament tota la seva essència, i la seva essència l'anirem veient a poc a poc, però bàsicament és el que hem anat dient, és la seva ubicació i en el seu interior el seu verd, la seva biodiversitat, la seva fauna, la seva, aquest petit bosquet que és i que forma aquesta peça col·locada aquí, al mig del barri. I dèiem que si hem d'obrir una illa, doncs hem de millorar la connectivitat amb el barri. I què vol dir connectivitat? Després aprofundirem una mica més, però vol dir des de que sigui més permeable, és a dir, que sigui més evident que aquella idea d'està, perquè segons, com vostès saben, segons per on passeges, és difícil saber que hi ha a l'altre costat. Per tant, connectar aquest pulmó verd amb la ciutat vol dir, primer de tot, veure-ho, però després també poder accedir, poder entrar i poder-lo travessar. I com ho farem això? Ho farem bàsicament en tres línies, que en comptes de repassar-les aquí i llegir-les, jo quasi que ho faria sobre el plano, si passem la diapositiva. Això que veiem aquí és la planta general de proposta de l'avantprojecte. Ens aturem, 30 segons aquí. Què vol dir avantprojecte? Avantprojecte vol dir que quan es fa un projecte o quan es fa una actuació, no una actuació que és un projecte i una obra, quan es fa un projecte, bàsicament, quan es fa un projecte d'espai lliure, hi ha dos grans moments. La redacció de l'avantprojecte, que és resumidament el que estem veient avui, i la redacció de l'executiu. L'avantprojecte és, en el fons, un recull de documentació que el que fa és explicar a grans trets què es proposa a l'espai. Escolteu, a Mar Ravetllat, bàsicament, què estem proposant? Ara veurem. Això és un avantprojecte. Què és un projecte executiu? El que hem de fer a partir d'ara, que és agafar aquest avantprojecte i definir-lo fins a l'extrem que tu li pots donar a una empresa constructora i que faci l'obra. Per tant, un avantprojecte, ui, no és res, perquè són quatre papers, si encara no, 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 un avantprojecte de fet fixa les línies principals de l'actuació. Això vol dir que no es pot tocar res, que està tot decidit? Tampoc. El que vol dir és que hi ha un marc d'actuació definit en plànols, en memòria i en pressupost, que té aquest recorregut de definició cap a l'executiu. Em centro en aquesta imatge per parlar molt greument de coses que també parlava abans la regidora. A dalt de tot ho veiem, 35.000 metres quadrats, 35.370 metres, són molts metres quadrats. Per tant, per molt pocs diners que dediquem a cada metre quadrat, la superfície és tan grossa que necessàriament aquesta és una actuació que comporta molts diners. Ho deia la regidora, tenim només, entre cometes, 1,2. 1,2 són molts diners, però 35.000 metres quadrats és molta superfície. Per tant, per poder actuar en la totalitat, farà falta una inversió més alta. I actuar en la totalitat, vèiem abans que era, quan hem passat aquella diapositiva amb tantes lletres, no? El que no hem llegit és el que direm ara. Si volguéssim explicar la proposta del Mar Ravetllat, ho podríem fer bàsicament parlant de tres línies d'actuació. La primera serien tots aquests treballs que tenen a veure amb actuar amb tota la perifèria, amb tot el perímetre, per tant, amb tota la tanca i amb els accessos. Com vostès saben ara mateix, hi ha un accés... Intento treure això. Hi ha un accés que és de fet el que, bueno, que es fa servir més habitualment per accedir, entre d'altres, al Museu del Moble, i hi ha un accés secundari des del carrer Cartagena que bàsicament està tancat i que és més per un tema de manteniment. Bé, doncs un dels primers eixos que proposa l'avantprojecte i per tant l'actuació és actuar en tot el perímetre perquè aquesta amalgama que hi ha ara de diferents tipus de solucions, en quant a tanca estic parlant ara, tinguin totes una lectura conjunta, és a dir, serà tirar totes les tanques i fer-les noves? No. Serà reconèixer aquells trams que tenen un valor per si mateix, per la història, per el que representen, pels valors que en si mateix recullen, detectar els que realment no tenen massa interès, però en general fer una proposta en la que mantenint o refent part de tot l'entorn,
es pugui reconèixer, un cop que hagi acabat l'obra, que tot això és el mas Ravetllat. Per tant, unificar el criteri de la tanca. Fent això que estic dient, entre altres coses, el que parlava abans també, incrementant aquesta transparència perquè aquest verd tan potent que hi ha dintre, potser no tot arreu, però en certs llocs es pugui veure i es pugui viure des de l'entorn. I si parlem de tanca molt ràpidament, hem de parlar d'accessos també, és a dir, la tanca té uns accessos que es milloraran i es potenciaran, però que a més s'incrementaran. Com a mínim, amb una porta al torrent d'en Melis. I és més difícil, eh? Però bueno, intentarem, per ara, com veuen, aquí no està dibuixat. Ens agradaria molt poder fer una altra porta, un altre accés des d'aquí. Això és més difícil, per la topografia i tot plegat. Per tant, si estem parlant de l'avantprojecte, el que hem de dir és que conservem i potenciem aquestes dues entrades i se'n crea una de nova aproximadament aquí, al torrent d'en Melis. El segon eix són els camins i les traces, és a dir, si hem parlat de l'entorn i de com entro, hem de parlar també de com puc travessar, segons la proposta, aquest espai, no només per fer moviments com el que estic assenyalant ara, que el que fan és potenciar aquest eix del carrer Varsovia, que vostès saben que existeix més enllà, que ara mateix arriba amb una peça, doncs aquest moviment que seria únic i exclusivament per vianants, vehicles de servei, de neteja també, però és a dir, no és un trànsit rodat. Per tant, camins que serveixen, el que dèiem abans, per fer permeable la peça, per unir el barri amb el barri, però també unir el barri amb aquesta peça, és a dir, poder-la connectar. Camins que travessen i camins que el que fan és recórrer tot l'espai, insisteixo que això és una planta de proposta, és a dir, segons com es mira, dic, pues, estem deixant-ho quasi com està. Bueno, és que moltes de les coses que hi ha és justament el que volem, deixar-les i potenciar-les. Després veurem que hi ha més coses noves les que sembla. En tot cas, el que deia és que tot de camins que permetin recórrer el conjunt de la peça. I en tercer lloc, i si passem la diapositiva m'anirà millor per explicar la tercera línia de treball, els usos, els espais d'estada, els espais d'activitat. Alguns ja els hem vist, la tanca, els accessos, anem ràpidament a veure uns altres. Doncs hi ha des d'una peça que crida molt l'atenció, que són els horts urbans, tota una peça d'horts urbans que es crearien en aquesta banda d'aquí. Espais com aquests que li anomenem el Turonet, per veure i poder gaudir del verd i també de les vistes. Espais com aquest d'aquí, que aquí li hem posat el nom de la plaça, un espai on fer més activitats, un dia parlar amb veïns, on fer un ball, on fer un concert, on fer un sopar. Espais més relacionats amb els bitxos i les plantes, diguéssim, no? Des d'un hotel de biodiversitat, és a dir, un espai on animals, insectes, etc. puguin viure, un espai que diuen que li diem de gramínies. Per tant, tercer i últim eix del treball, proposar una sèrie d'usos relacionats amb els espais que hi ha durant, sí, a tota la superfície del mar Ravetllat, units amb aquests camins que comentàvem i encerclats per aquesta tanca i accessos. Bàsicament, aquests són els principals característiques de l'avantprojecte. Si podem tornar a donar la llum, sisplau, i ara obriríem un petit torn de paraula específicament per aquesta proposta d'avantprojecte que heu vist. Una mica dubtes que us hagin pogut quedar, no? I com engegarem aquest camí. Abans m'agradaria donar la paraula a l'Agustí Xifré perquè també ens faci un apunt sobre el projecte. Aviam, fa molts anys, fa molt de temps que tot el barri està esperant i una mica pendent de tot aquest espai, aquests 35.000 metres quadrats que tenim aquí. Era una cosa que era una promesa, la tindrem, però ja la tenim. Sí que és veritat que tal com s'ha dit, per arreglar tot això d'aquí, amb els cèntims que ara es disposen, probablement es podrà fer molt poca cosa comparat amb tot el que s'ha de fer.
ens presenten aquí un avantprojecte que a mi em sembla com a principi d'idea em sembla fantàstic. Jo crec que a tot el barri li pot agradar el tema i tant ens agrada que jo el que sí vull demanar verdaderament és que aquest projecte sigui verdaderament compartit per tot el barri. Vull dir que això sigui un avantprojecte, que sigui un avantprojecte, fins i tot l'hauria de considerar com un avantprojecte màrtir. O sigui, que el puguem agafar, parlar i transformar a dintre de les necessitats que verdaderament el barri cregui que necessita. Perquè sí que és veritat que això ara ens ho ha presentat aquí, és veritat que això, vull dir, és molt bonic i la idea en si, la idea base és fantàstica, tant la dels horts com la, totes les que hi hagin aquí, però sí que és veritat que entre totes les entitats, entre tota la ciutadania del barri, hi ha molts actors diferents, hi ha molts grups avui en dia dintre del barri que estan demanant i necessiten espais i es volen espais, i crec que tots plegats, com més siguem reunits en una taula, puguem parlar de què és el que aquí podem fer i què és el que el barri necessita, llavors sabrem realment què és el que necessita el barri. El projecte així el podríem aprovar tal com està i ja ens estaria bé, però probablement no tindríem un consens de tot el que fa molts anys estem esperant que tot el barri digui què és el que aquí li agradaria tenir. Senzillament jo demano participació, vull dir, no és que demani que districte faci això i ens ho pregunti, us demano a vosaltres que quan ho pregunti, vull dir, nosaltres participem, perquè si no la seva feina queda molt buida. Vull dir, som nosaltres, és tot el barri el que ha d'estar segur dient què és el que aquí li agradaria. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Agustí, i bueno, evidentment comparteixo al 100% les teves paraules, no? Si aquest ha de ser l'espai de tots, no? Doncs l'hem de fer entre tots. Llavors, aixequeu mans, sisplau, els que voleu parlar, i anem una, dues, tres. Tenim unes quantes còpies de l'últim full, vale? perquè pugueu una mica anar seguint l'explicació, si de cas la repartim. El PowerPoint també el penjarem. Una cosa que no s'ha dit, el pressupost total d'aquesta actuació completa sobre els 35.000 metres quadrats seria aproximadament d'uns 8 milions d'euros. Amb la qual cosa veieu que el 1,2 doncs ens queda per anar a començar, però amb 1,2 milions d'euros es pot fer molta feina. Doncs comencem per aquí davant, que era la primera paraula. Hola. Jo volia preguntar, heu dit que... Digues el teu nom, sisplau. Sí, jo sóc Marga Franco, de l'AMPA de l'Escola Pit Roig. Jo volia preguntar, heu dit que la primera part del projecte seria durant el primer mandat. Sí, en el mandat actual. Què passa si després, a continuació, vosaltres no continueu? Es podria aturar aquest projecte? Els que entrarien de nou, diguéssim? Següent, per aquí hi havia també alguna paraula. Doncs, per aquí. Jo sóc Carme Beltrán, parlo a títol personal, no? Jo estic d'acord també amb l'Agustí, que és un bé per tots, però així, veient d'entrada, a mi el que em crida l'atenció és que es plantegi la plaça al cantó Cartagena, on els veïns estan a davant, no? Un lloc lúdic i que no estigui més a prop del centre cívic i en un lloc que no hi ha tants veïns a prop, no? Vull dir, no sé, és a nivell de reflexió. I després una altra, que vale, parlem d'aquest mandat, però dintre d'aquest mandat no hi ha ni calendari ni pressupost, llavors sapiguer doncs, de què estem parlant, no? Perquè si no estarem marejant de perdiu, i sí que m'agradaria si pogués ser més concret en el sentit de dir aquest avantprojecte, quin recorregut té i després en quines fases estem. Moltes gràcies. Ja està? Ja se sent? Sí, jo... A mi m'ha sorprès molt veure que es plantegi aquest projecte, avantprojecte, sense contemplar, que em sorprèn molt que es plantegi aquest avantprojecte per part dels tècnics sense plantejar-se la globalitat de tota la peça que és el Torrent de Melis.
L'any 2002 es va aprovar el planejament del torrent de Melis, on ja es contemplava aquesta illa, però és una part de tota la, o sigui, de tota la illa que va Mare de Montserrat, Ronda del Guinardó, Telègraf i Cartagena. Llavors, pel mig passa el torrent de Melis, aquest carreguet. Però me'n recordo que en aquelles èpoques, quan es va aprovar el 2001-2002, la nostra guerra va ser el del carrer d'Unió de Varsovia, que primer tenia un traçat que passava gairebé arran del mas, remallat, i que vam aconseguir que baixés, però que tenia una continuïtat amb el resto de fins a arribar al carrer de Varsovia actual. Vam lluitar molt perquè aquest camí fos d'ús, perquè primer es pensaven obrir-ho per la circulació dels cotxes, eh? Però vam aconseguir que es contemplés que només fos un camí de passeig i de serveis. Però, naturalment, travessava tot el... O sigui, passava del torrent de Melis. I em sorprèn, llavors, com que només mireu això i no mireu la globalitat de tot el projecte del torrent de Melis, tal com estava plantejat i està aprovat definitivament des de fa 15 anys, que em digueu que no tenim solució a la part de l'accés amb el torrent de Melis, amb el carrer de la dreta, diríem. O sigui, no pot ser que no hi hagi aquesta solució, perquè en el planejament estava contemplat que hi hagués aquesta connectivitat. Doncs jo us demanaria que miréssiu el projecte sencer del pla, del torrent de Melis, i que tingueu en compte aquesta continuïtat, aquesta connexió d'aquest carrer amb el resto del projecte, perquè si no ens trobarem que tindrem dues peces completament separades. Me'n recordo que a l'altra banda hi ha la plaça de l'Auditori i moltes més coses que s'han d'unir en algun moment. Hauríeu de trobar una solució, no la podeu deixar a l'aire, d'estar contemplat. Per aquest mateix costat hi havia més paraules? Sí, darrere hi ha. Bona tarda, em dic José María. Trobo que el projecte, l'APAM projecte, és molt interessant. Em crida l'atenció que no estigui connectat a l'altra part de l'altre costat de la zona on estem ara mateix. Em sembla que el torrent de Melis, aquest passatge, el separa. Bé. Un altre tema és preguntar la primera inversió on es farà, si es farà en el tema dels espais oberts o si es farà en el tema dels horts. O sea, per on aniran els diners en principi. Després, una altra pregunta és, hi ha un ús que no veig que estigui contemplat aquí en l'avantprojecte, que és l'ús esportiu. Tenim una pista de futbol a sota que no tan sols és patrimoni o ús de l'organització que està al costat, sinó que també podria utilitzar-se des d'aquell lloc. I res més. Dues paraules més molt a prop. Bona tarda, sóc el Leopold Magrinyà de Guinardó, Bol d'Espais. Bé, d'acord amb les dues últimes intervencions, amb el que fa a la transparència o permeabilitat d'aquest espai, amb tot l'espai que queda a la dreta, gestionat en gran part per el Martinell, però també l'ús del centre cívic i d'un espai que massa bé no sabem de qui és. Aquesta permeabilitat ha de ser possible contemplar-la perquè el disseny no xoqui i no sigui contemplat com un disseny separat i quedi la illa partida per l'habitat a nivell conceptual. Per altra banda, molt d'acord també amb l'última intervenció, amb la reivindicació, perquè les dues parcel·les que formen part del conveni de cessió a l'Ajuntament, n'hi ha una que desapareix, que és la que està a baix de tot, la Torrent de Melis, cantonada amb la Ronda de Guinardó, el número 111, i que actualment és un equipament esportiu, és un camp de futbol, no de mides reglamentàries, però sí important, i que crec que hauria de formar part del tractament com a disseny inclòs en aquest avantprojecte.
Res més en quant a disseny. En quant a gestió, jo crec que sí que és molt important, però molt important, bàsic, que la gestió de tot plegat sigui una gestió consensuada, participada i amb capacitat de decidir entre tots els agents socials, agrupacions, entitats del barri. És important perquè crec que especialment la zona dels horts no és un tema que hagi de decidir únicament el districte prèvia consulta. Les consultes estan bé, però les consultes, jo després em reservo la decisió, queden coixes. Si volem empoderament de la gent, com és una mica el lema dels que estan gestionant actualment l'Ajuntament, doncs aquest empoderament es demostra doncs, donant capacitat de gestió i de decisió a les entitats del barri. Una última paraula. Sí, hi ha algú més? Aquí una senyora. Algú més? Vale, doncs, aquí i llavors aquesta senyora d'aquí davant. Em dic Frederic, soc veí del Guinardó. En principi, em sembla que les tres molt d'acord amb les tres intervencions anteriors, sobretot en aquest aspecte de connectar realment el carrer Varsòvia, l'apertura al torrent de Melis, és a dir, aquest sector que no es contempla en l'avantprojecte que ens presenteu. Però jo volia anar una mica més enllà amb una qüestió que em crida molt l'atenció i que m'interessa molt. El Mas Reballat Pla va tenir, que és una qüestió de preservar la memòria de l'activitat que es havia fet en aquesta finca. És una activitat farmacèutica i hi ha una activitat d'investigació durant els anys 30, sobretot durant els anys 30, els anys de la República. I això, com que ha quedat l'edifici, ha quedat amb la concessió a la Fundació com a edifici per exposar els mobles antics, al Museu del Moble Antic, tinc la sensació de que ningú pensa en preservar aquesta altra part de la memòria que és realment lo important de la finca. Crec que encara hi ha molt material de laboratori. Hi havia una excel·lent, extraordinària biblioteca que no sé què se n'ha fet. I si això es pot pensar per al futur, preservar-ho com patrimoni i per la memòria del barri i de l'activitat que havia fet aquí. Aleshores, dues preguntes concretes. Jo tenia llegit que es havia licitat i em sembla que hi havia el termini per l'adjudicació de la redacció del projecte executiu. I no parleu de l'avantprojecte, no heu parlat de la resolució de la licitació, que em sembla que es tenia que haver produït. Això és una pregunta concreta. I després vull dir dues coses sobre el manteniment. Jo suposo que el manteniment de l'edifici, en el conveni establert amb l'Ajuntament, haurà quedat en mans de la Fundació. Molt bé. No sé si això també toca el manteniment de la tanca de ferro colat i de les dues portes de ferro colat que donen a l'avinguda de la Mare de Déu de Montserrat. Perquè crec que aquesta tanca de ferro colat i les portes són un patrimoni del Guinardó molt important. I crec que seria bo pensar en una actuació concretament en les portes, que estan molt fetes malbé. I arrel d'això, una altra qüestió. La Fundació ha posat una placa que només anuncia la Fundació i el Museu del Moble.
jo crec que l'Ajuntament ha de fer visible que això és una finca propietat municipal. Ja està. Vale, doncs, aquesta senyora d'aquí davant és la darrera paraula. Hola, buenas tardes. Me llamo Marisa y soy la parte del Guinardó, la que, según yo veo y es evidente, nadie representa, ni acude la gente, ni pedimos nunca nada. Desde Plaza Catalana, que se ha mencionado, hasta Paseo Maragall, es que prácticamente esta parte no debemos ser Guinardó. Carecemos de todo, de todo, de todo lo imprescindible. Yo estoy llevando a mi madre con 90 años para que se divierta un poco y pueda jugar las cartas a la Torre Llobeta. Gracias, me permiten dejarla llegar allí, a Díaz, que a Díaz se lo impiden jugar allí cartas. Cuando esto no es de Guinardó. No tenemos unos accesos fáciles. Disculpi, disculpi. Es que aquest punt de l'ordre del dia és només per parlar del Mas Raballat. O sigui, hi ha alguna proposta concreta sobre el Mas Raballat, ara és el moment, si no després seguim amb tema de precisament una residència de gent gran que no, no, jo no pido residència, jo és tema urbanístic, perquè veo que... Segon, ara estem parlant només del Mas Raballat, després hi ha diferents punts de l'ordre del dia, un tema de comerç i un tema de residència, que s'explicarà com funciona, i després un torn obert. Si hi ha alguna proposta o té alguna cosa a dir sobre el Mas Raballat, ara estem acotant només amb aquest àmbit. Si no, després la resta d'intervencions són més endavant, sisplau. Vale, gràcies. Vale, doncs gràcies a tots, també per l'interès, no? Jo crec que, com deia l'Agustí, doncs és un projecte molt esperat. Intentarem donar resposta així ràpid, donarem la paraula també, però hi ha moltes d'aquestes qüestions que heu plantejat que encara no les sabem. I precisament no les sabem perquè hem de construir-les amb un projecte col·lectiu. O sigui, no venim aquí amb un projecte tancat a dir-vos aquest és el projecte, aquest és el calendari, aquestes són les fases, no. Venim amb una primera fotografia i diem tenim aquest espai per treballar amb aquesta idea inicial de la qual partim, molt ben elaborada i que realment doncs, a les entitats amb qui ho hem compartit doncs, hem trobat una recepció positiva i que l'equip de govern i altres grups municipals amb qui ho hem compartit també doncs, els sembla un bon projecte, però això ara comença a caminar, amb la qual doncs, per exemple, fases i calendari encara no us ho podem dir perquè no ho sabem. La idea és treballar, començar a treballar durant aquest mandat i per exemple doncs, pot ser una bona idea que sorgeixi un espai específic de participació per seguir-lo sobre específicament el Raballat Pla. Igualment serà un projecte del que anirem donant compte en els diferents consells de barri. Les entitats que tingueu interès en participar, doncs començarem no, amb aquestes entitats a fer aquest primer procés de definició. Però bueno, moltes de les coses que s'han dit sí que ho recollim. Bueno, el que comentava la dona de l'AMPA que ha marxat, però sí que és una pregunta interessant, que si es podria aturar aquest projecte si l'equip municipal actual no segueix, doncs evidentment que sí, es podria aturar, però esperem construir un projecte de consens, diguem, amb tots els veïns i veïnes i que sigui compartit amb la resta de grups municipals, perquè la idea precisament és fer un projecte del barri, de tots, i llavors que no hi hagi cap canvi de govern, que si és un projecte del barri el pugui fer trontollar, però precisament per això el que cal és la implicació dels veïns i veïnes també per si el projecte el resulta interessant, doncs que el puguin, diguem, que siguin ells els protagonistes, no? Que sigueu vosaltres els protagonistes del seu desenvolupament. Qüestions com la ubicació concreta de la plaça, doncs seran temes que es podran parlar. Tota la qüestió de la connectivitat amb el projecte del Torrent d'en Melis, això és molt important, vull dir, i sí que s'ha plantejat entrada, diguem, est a oest, no? O sigui, Besòs-Llobregat, no?
per totes dues bandes per afavorir aquesta connectivitat. Sí que hi ha un planejament aprovat, però l'actuació del parc serà únicament sobre l'espai verd. Això no vol dir que el planejament actual i aprovat no compti, ni molt menys. Precisament ja s'està treballant perquè hi hagi aquesta connectivitat dins del parc, però els espais externs, això haurà de treballar-se amb projectes suplementaris i amb pressupost suplementari, perquè no forma part únicament de l'urbanització del parc, però sí és una qüestió que cal tenir en compte. Per tant, sobre si existeix un projecte executiu i una licitació, doncs és una cosa que encara està en curs. I molt important el que es comentava de la gestió de l'espai. Hi hauran diguem, llocs concrets del parc doncs que seran molt proclius, no, a que existeixin entitats que s'impliquin encara més en la seva gestió, no només en el disseny, no, i en la definició del parc. La part dels horts urbans, doncs, per exemple, és un lloc paradigmàtic. I els horts urbans precisament es poden gestionar de moltes maneres i ofereixen moltes possibilitats, bueno, com comentava el company, perquè hi hagi precisament aquest empoderament de les entitats per poder fer doncs, una gestió més comunitària, doncs, més d'acord amb uns paràmetres més cívics i amb col·laboració i amb mitjans de l'administració, o que hi hagi una entitat amb un projecte social doncs vinculat, no invento, a gent gran o a gent amb discapacitat que pugui gaudir, no, de cultivar un hort urbà. Doncs tots aquests projectes tenen cabuda i és el que precisament haurem de parlar entre tots i una mica veure, no, si tenim entitats que ho poden fer i si tenim gent interessada. I també, bueno, tot el tema de la memòria, de la finca. Hi ha espais que es mantindran i altres espais, no, doncs que també s'assenyalava el projecte, hi ha edificacions doncs, que no tenen valor i que més resten espai del que pot ser el parc, i amb la qual cosa sí que s'enderrocaran determinats llocs del parc, però alguns, no, dels espais sí que està plantejat físicament conservar-los, i independentment de l'ús que se li doni, doncs sí que és molt adequat doncs, que existeixi una memòria del que va ser, no? I, doncs, de tot el llegat dels pla, no, i del laboratori, de les cavallerisses, etc., no, que era un lloc doncs molt singular. I no sé si des de BIMS podeu donar una mica de concreció, gerència. No, jo com a complement una mica per acabar d'ajustar algun detall, evidentment aquest projecte s'adequa perfectament al planejament existent, vull dir, és l'àrea verda que afecta el jardí, no hipoteca ni condiciona les altres previsions de planejament dels grans medis. Com a apuntar una mica com a agenda, i apuntava molt bé un veí, efectivament estem tramitant la contractació del projecte executiu. La nostra idea és que l'any que ve acabar d'ultimar el projecte executiu per poder fer obres el 2018. Sí que amb aquesta petició de participació, quan tinguem a l'equip redactor del projecte executiu, ja vam tenir una sentada prèvia per compartir aquestes idees, podrem tenir una altra per incorporar aquests ajustos o propostes que esteu fent a nivell de l'espai. I de la resta ja pràcticament ja heu comentat la versió, no sé si tu, Raül, volies afegir algun. Doncs moltes gràcies i sobretot doncs, gràcies per l'interès. Jo crec que és un projecte que val molt la pena i que precisament mereix aquesta implicació i aquestes ganes, no, que molts de vosaltres doncs heu plantejat. I aquest mandat, doncs, com deia, encara que la diferència de pressupost per adequar-ho tot doncs, és gran, doncs sí que podrem fer doncs, coses interessants. Passem al següent punt, que és la presentació del projecte de dinamització comercial al Guinardó. Sabeu, doncs ens ho explicarà el gerent, sabeu que el comerç al barri del Guinardó ha quedat bastant minvat? Digui? Falten preguntes per contestar la Vallès Clau. Crec que falten preguntes per contestar la Vallès Clau, una crec que bastant important.
Quines, disculpi, no, no sé si... Per exemple, la parcel·la que gestiona el Martinenc, però que forma part... Sí, el meu company ho ha explicat molt bé abans, no? Hi ha un tros al baix de tot de Torrent del Mell, d'en Melis, enfront de Guinardó, que és el Ravellat Pla, però que gestiona el Martinenc. Què passa amb això? Si és un avantprojecte, si no... Això s'ha preguntat, però no s'ha contestat. Si ho poguéssiu contestar, sisplau, s'agrairia. Inicialment, a l'àmbit de projectes el que hem delimitat, en la imatge que teníem aquí projectada, quedaria exclosa aquesta pista esportiva. La pista esportiva, actualment, la tenim vinculada als usos esportius de la resta de l'equipament del CEM Guinardó, i en principi aquesta, dins del que és la priorització de l'àrea verda, de la zona de jardí, diguem, del Pla Ravellat, no contempla aquesta peça esportiva. I hem dit també que amb els recursos que vam tenir aquest mandat i amb l'abast que ja de per si és tota la finca amb els 35.000 metres quadrats, tenim prou com per començar. Això no vol dir que quedi exclosa aquesta peça per una segona etapa a nivell de projecte, però en aquesta inicial tenim la que tenim i amb prou feina podrà executar una part d'ella. Bé, doncs, merci per aquest aclariment. Pensava que havia quedat clar, no?, que l'àmbit d'actuació no exclou, no?, ni condiciona, el Jaume m'ho ha explicat molt bé, actuacions fora d'aquesta línia puntejada vermella, no?, però que el projecte actual doncs es refereix a aquest espai. I precisament el que hem de treballar és perquè hi hagi una coherència amb els usos que farem a dins, amb el que queda fora i com transformar-ho a futur amb la planificació que està aprovada. Com deia, passem a la presentació del projecte de dinamització comercial al Guinardó. És un tema també que les entitats de la comissió de seguiment han situat com a prioritari, i no és per menys, perquè el Guinardó, que és un barri, diguem, amb moltíssima població, amb moltíssima densitat i per tant amb moltíssims habitants que podrien donar vida a molt comerç de proximitat, doncs és un barri que ha patit una davallada en el seu comerç, en el seu petit comerç. Precisament, no, estem intentant revitalitzar-lo a partir de diferents accions, no? I és una mica el que us explicarà el Jaume. Sí, d'una manera un tant resumida, volíem compartir en aquest foro del Consell de Barri que, com ho ha explicat la regidora, van detectar que dins el que és tot el districte d'Horta Guinardó, el comerç del Guinardó és potser un dels que tenim febles, diguem-ne, i podríem requerir un cert acompanyament per part de l'Ajuntament del districte per buscar la seva dinamització, no? El seu creixement i que estigui molt més actiu. Arrel d'això, sí que la Direcció de Comerç de l'Ajuntament, juntament amb el districte, van plantejar el fer un encàrrec a una entitat externa que coneix sobre aquestes qüestions, el poder fer un anàlisi, unes enquestes que en aquests moments s'estan ultimant a 275 comerços que tenim detectats al Guinardó. L'àmbit no és només el que hi ha, diguem-ne, el que seria la zona del mercat del Guinardó i entorn, sinó també el Puget fins a Mare de Montserrat, sinó fer aquestes enquestes tant a comerciants i també amb entitats que tinguem al barri per buscar, diguem-ne, sinergies, idees per poder implementar aquest pla de dinamització. En aquestes enquestes es revisa en quin estat està el comerç en si i es parla també amb el botiguer sobre com veu la dinàmica comercial de la seva botiga i del seu entorn. Això ens permet també estar treballant, que estem fent ara un mapa, diguem-ne, dels comerços al barri, a nivell de les seves activitats com a sector econòmic, els locals que tenim tancats, i inclús també mapificar els comerços per carrers, no?, buscant aquesta trama. Es revisarà també la trama urbana a nivell comercial, es fa un anàlisi socioeconòmic del barri per veure també accions que puguem implementar, i com dic, tot això va enfocat a un pla d'acció i dinamització que es pugui veure la realitat i pugui tenir, perquè entre tots estem buscant, un efecte positiu envers el comerç. Tot això també, primordialment, evidentment, estem treballant amb l'ACE, que és l'Associació de Comerciants a l'entorn del mercat, també està implicat aquí al mercat de l'Andalgó, i estem ultimant, a mitjans d'aquest mes de novembre, ja tindrem una primera proposta per poder seguir desenvolupant. Molt ràpidament, en aquesta presentació,
es veu aquest qüestionari de preguntes que estem fent, iniciatives que poden ajudar a dinamitzar el comerç a l'entorn del mercat, quina oferta comercial hi ha també a l'entorn d'aquest mercat i com és la base urbana que pot donar comerç al propi, pot donar suport al propi comerç de l'entorn. I com veuen també els comerços a nivell dels agents socials que tenim al barri. Això ens ha portat a plantejar iniciatives que siguin integrals en el que és la dinamització comercial de la zona, d'aquí aquestes entrevistes que comentava, tant a les pròpies associacions com als comerços, anar plantejant aquestes reflexions. Això ens porta, repetiré una mica, aquests mapes d'ubicació del comerç, recollir aquestes opinions dels comerciants, que és el que estem fent ara, propostes també de possible urbanisme comercial per poder intervenir i anar integrant tot això dins el que són aquestes opinions que puguem captar tant del món comercial com del món social, diguem-ne, associatiu i social del propi barri. Com deia també, hi ha anàlisis de l'urbanisme comercial, aquesta enquesta oberta, aquests 275 comerços i a nivell també de tota l'àmbit i zona. Les primeres conclusions que ja anem tenint, tot i que és molt a nivell d'esborrany, és que es detecta una certa dinamització al posar-se en marxa els equipaments que tenim a l'entorn de la peça que diem de la UA3 del mercat del Guinardó, de fet parlarem acte seguint de la residència, però s'ha obert el CAP i altres serveis. També és veritat que tenim nous residents que tenen un possible, diguem-ne, potencial econòmic, però costa que vinguin a comprar al barri. El passatge Llívia, per exemple, com a vial dins el barri, s'està posicionant amb una potència molt important, té pràcticament els mateixos números de comerços que pot tenir la Lliure Mare de Montserrat o Ronda de Guinardó, i a nivell també d'un potencial que tenim a nivell de locals tancats que podrien reobrir. Bé, aquesta és una mica la idea del que estem treballant. Jo sí que donaria de moment la paraula al Xavier Laossa, que és el president de l'ACEN, que crec que ens acompanya, per també, si vols, donar unes impressions d'aquesta feina que estem fent conjuntament, sobretot amb els comerciants. Hola, bona nit a tothom. Agrair inicialment l'esforç que està fent l'Ajuntament, el servei que ens ofereix com a entitat comercial del barri. Nosaltres col·laborem no només amb l'entorn del mercat, sinó amb tot el barri, i això donarà peu a una sèrie d'activitats que hem de seguir continuant tenint el reforç necessari per poder executar-les. I després ens serveix per analitzar-nos a nosaltres mateixos com a comerciants si el que estem fent bé és el que vol la gent o no. Molt bé, doncs moltes gràcies. Si hi ha alguna intervenció específicament sobre el tema comercial, aixequeu les mans qui vulgui intervenir. Vale, en primer lloc, l'Agustí parlarà per la coordinadora. Hola, bona nit a tothom. Aviam, vaig ser durant no sé quants anys, em sembla que 15 o 16 anys vaig ser president de l'àrea comercial de l'ACEN, al voltant del mercat del Guinardó. Durant aquelles èpoques, a l'ACEM tenien 77 associats. Això vol dir que no és que tots els comerços que estaven oberts eren associats, sinó que hi havia molt més comerç que no el té ara. Estem patint uns masses anys de degradació, masses anys de tenir tot aquell espai mort i malament i mal acondicionat, i sense fer-hi pues, cap tipus de moviment per beneficiar-lo. El comerç del barri és el que dona, si no dona vida, almenys acompanya la vida del barri, és el que ajuda a que el barri se senti realment integrat a dintre de la ciutat, i això aquí ha estat fallant moltíssim. Encara avui en dia, i per això agafo la paraula, més que res per criticar una mica aquests fets, vull dir, encara avui en dia, amb totes les obres que en diem de l'1-3, encara hi ha grans mancances, vull dir, les entrades als aparcaments no estan ni siquiera ben definides, les entrades en allà són nefastes, a dintre del que és el CAP no s'hi pot accedir-hi, vull dir, una persona que porti amb algú gran amb una visita al CAP no pot arribar-hi amb el cotxe, vull dir, hi ha tota una sèrie de mancances molt grans
que fan que tots aquests esforços que s'estan fent, vull dir, verdaderament, jo penso que està molt bé que s'hagin fet tots aquests anàlisis de tota manera dintre del barri. Però la meva pregunta és qui donarà, o sigui, qui és el que, després d'aquests anàlisis, qui és el que donarà les solucions? Perquè hi ha algú que tingui capacitat de donar solucions. A mi quan aquesta empresa de dinamització va estar fent preguntes, estàvem d'acord amb totes les respostes que jo li donava, no? Però hi havia uns moments en què jo li deia, dic, jo sé quins són els mals, però sóc incapaç de trobar-hi solucions. Vull dir, jo no sé qui és, si aquesta empresa o el nostre districte serà capaç de trobar les solucions per d'una vegada acabar amb totes aquestes mancances que tenim al nostre barri. Merci, Agustí, per allà hi havia bastantes paraules. Mila? Sí. Bé, aviam, nosaltres quan vam rebre la visita d'aquest gabinet d'estudis econòmics ens van quedar molt sorpresos de partida perquè no va quedar clar qui era qui tenia la iniciativa, qui havia fet la iniciativa, si el districte o la FEM. De partida, aquesta empresa ens va explicar que s'anava a estudiar exclusivament el teixit comercial del barri. I un barri no és només el teixit comercial, nosaltres pensem que té moltes més vessants que són molt importants a l'hora de decidir si realment el barri està viu o està mig mort com està el nostre. No? Clar, la persona que va venir ens va explicar algunes coses, ens van quedar molt sorpresos, i molt decebuts sobretot, perquè després de tant de temps esperant fer aquesta incursió, no?, en el nostre teixit comercial, doncs va quedar claríssim que, que no funciona el comerç al barri, però tenim més coses al barri, jo insisteixo. Aleshores, nosaltres ens plantegem, vosaltres ja heu deixat clar que això ha sigut una iniciativa del districte, que no ho teníem clar, no sabíem si era del districte de la FEM, ja vosaltres ho heu deixat clar. Després, només comerços associats a la FEM, i hi ha uns quants que no volen estar en aquesta associació, són comerços que volen tenir la seva independència i per tant no estaran dintre de l'organització i això també val la pena tenir-ho en compte. En quin punt està l'estudi ja ens ho heu explicat. Després s'ha fet un anàlisi urbanístic i de mobilitat abans de proposar que el passatge Llívia sigui peatonal des del carrer Oblit fins a Xipre, perquè clar, el fet de que tanquem una part importantíssima de comunicació al barri, això té moltes implicacions que valdria la pena tenir-les com a molt en compte. No? Després ens van parlar d'horaris, aquesta persona que va venir. Deia alguna cosa així com ampliar horaris de comerços i coses semblants com obrir els diumenges, perquè això podria incentivar el consum. Això és evident que a nosaltres ens sembla personalment una barbaritat. Obrir fins a les 9 de la nit no afavoreix res ni la conciliació ni la bona comunitat en el barri, diguéssim. No? Futurs, en el barri hi ha comerços, han començat a proliferar comerços que estan obrint 365 dies ara, amb uns horaris increïbles. Vam parlar de la normativa, de la normativa de comerç actual. La persona que va venir no coneixia aquesta normativa, li van tenir que proporcionar perquè ens plantejava que hi havia comerciants xinesos i pakistanesos que obrien a unes determinades hores. I aleshores nosaltres ens vam comentar evidentment que aquestes persones que tenen comerços oberts a determinades hores tenen la mateixa normativa que la resta de comerciants, per tant, no podien entrar en això, estava claríssim. No? Nosaltres tenim algunes possibles aportacions a fer, si voleu. Pensem que tenim que incentivar el teixit productiu, també reactivar l'economia i el comerç del barri. Hi ha serveis de reutilització, tintoreria, sabaters, vull dir, nosaltres necessitem coses que han desaparegut al barri i que no les trobem, vull dir, ara només podem comprar. I hi ha una cosa que sempre ens ha cridat moltíssim l'atenció i és que el mercat, després de tants anys d'estar sense aquesta peça importantíssima en el nostre fer de cada dia, tingui sota un gran magatzem que es diu Carrefour, que en fi, ja sé que els acords que teniu són complexes, però clar, això ha sigut terrible perquè és una patada, on més dolor fa, no? Perquè aquesta gent tot l'ofreix que pot disposar en el mercat, això és terrible, vaja.
Suposo que d'això no heu pogut fer res, però bueno. Per una altra banda, ens plantegem que no, perquè aquesta persona que va venir ens parlava d'algo així com que el nostre barri es convertís en una espècie de Gràcia, no? Un barri com Gràcia. I van dir que estaven diametralment oposats a això. Nosaltres no volem botigues ni de disseny, ni volem que allò es converteixi en... Vull dir, no volem un escaparate, no necessitem per res. Vull dir, necessitem un barri que tingui capacitat de moure's. No? I una de les coses importants que van sortir en aquesta reunió, que la van plantejar i suposo que us l'han passat, és l'escandalós preu dels lloguers. Hi ha espais al barri, hi ha locals, petits locals al barri, que és un escàndal el que volen cobrar. I això, de la mateixa manera que esteu fent molta feina amb el tema dels habitatges, pensem que es podria també plantejar la possibilitat de controlar aquesta barbaritat. No és possible que d'un local mínim intentin cobrar no sé què. Clar, és impossible que ningú vulgui obrir res allà, perquè de partida no podrà pagar. No? Ja ens passa amb els pisos, però això és un altre dia. Avui no ens toca això. No sé, la possibilitat de fer això, que l'Ajuntament fes com de mediador entre propietaris i llogaters, no? Una mica. També intentar revisar la fiscalitat, que afavoreix engegar noves iniciatives comercials i productives. Sabeu que en el barri hi havia petits tallers temps enrere, no? I d'això hem parlat moltes vegades. I això ha anat desapareixent. Aleshores, segurament, amb una fiscalitat més senzilla que la gent pogués assolir, doncs seria més fàcil obrir aquests petits locals i aquests petits comerços. No sé, i més coses, però que ahir estem, perquè estem a la vostra disposició. No ens va agradar la visita d'aquesta gent, perquè no era el que esperàvem, ni molt menys. Perdó, hi havia un parell, hi havia més paraules aquí? Bé, sóc el Quim. Després de la Mila, doncs és complicat perquè ha tocat moltes tecles. Jo estava bastant inspirat amb aquesta visita perquè enteníem que era per potenciar l'economia del barri. I clar, arribem allà i veiem que era per potenciar o unes quantes botigues o un sector de la CEM, no? I ens vam quedar així, ostres, això no pensàvem que era així, perquè és com començar la casa per la teulada. El barri té moltíssims problemes, o sigui, les botigues també, però no només això. Llavors, si hem de fomentar l'economia del barri, hem de començar des de baix i no per la teulada, que ja ho ha dit tot la Mila. Hola. Abans no m'he presentat, sóc en Jordi, de Guinardó a l'Espai, de la cooperativa Alcau de les Guineus. Aleshores, volia comentar sobre aquest estudi que heu presentat. Una de les apostes més importants del nou consistori és el de l'economia social i solidària. Aleshores, aquesta era una gran oportunitat per començar a introduir aquest tema al barri i ja sembla bastant clar que això no ha estat possible. No sé si serà possible en el que queda d'estudi o d'actuacions que s'hagin de fer al respecte. No? Des de Guinardó a l'Espai tenim moltes idees que aportar respecte a això. I l'altra pregunta era si aquest estudi es va fer per concurs públic o si es va assignar directament. Com es va assignar aquest estudi? Sí, hola, bona tarda. Bé, sóc l'Àngels García, que té gabinet d'estudis econòmics. Us vull parlar per al·lusions, perquè no ha estat només l'única visita que he fet al barri, no ha estat la que he fet a l'associació de veïns, la Mila i els seus companys, i que també van ser en aquesta mateixa reunió els socis o els components d'aquesta associació de Guinardó a l'Espai. He fet moltes altres reunions i, per tant, no sé si aquí hi ha molta gent, però segur que em coneixeu, sabeu específicament el que jo he anat explicant a totes les reunions que he fet. El primer que vull fer és demanar disculpes tant a la Mila com als altres components de la reunió de l'altre dia, perquè jo em devia explicar fatal i, per tant, us prego que em perdoneu. Però tot això que he sentit dir
és absolutament tot el contrari del que planteja el treball. Llavors, perdoneu-me, de veritat, perquè està totalment... O sigui, el missatge que us ha arribat ha sigut absolutament incorrecte, i no és aquest. El que dieu de que no sabeu o no vaig deixar clar que l'havia encarregat el districte, jo no, clar, no vull polemitzar ni molt menys, però jo sempre dic que és un encàrrec del districte i que l'àmbit que tenim és l'entorn del mercat i que tot i que s'ha plantejat amb una col·laboració amb la SEM i també amb el mercat, no només fem les enquestes i la investigació, diguéssim, de com està el comerç, de lo que és els 40 i pico comerços que té la SEM, sinó que hem fet 275 enquestes personalitzades a cada un dels comerciants de tot l'àmbit de l'entorn del mercat. No sé, això jo crec que significa que no és un treball concentrat només en la SEM, sinó en tot aquest àmbit. Després, el tema de si peatonal sí o peatonal no, el que és el passatge Llívia, nosaltres no hem elaborat encara les propostes. Jo precisament, si us passo a visitar a vosaltres i amb altres quasi una vintena d'entitats, a part dels 276 comerciants, és perquè hem plantejat un treball integral en el qual volem conèixer les vostres propostes, les vostres idees sobre el barri, puesto que sou vosaltres que porteu molts anys treballant aquí al barri i que ens les comuniqueu i poder-les integrar, perquè el que fem és un anàlisi de comerç, però també d'urbanisme comercial. La pena és que el PowerPoint s'ha vist fatal i no s'ha pogut entendre clarament l'estructura. O sigui, primer fem una enquesta observacional per saber com està el comerç de tot aquest àmbit, botiga per botiga. A continuació, entrem a la botiga i fem una enquesta a cadascun dels comerciants que trobem i a partir d'aquí fem un anàlisi de l'urbanisme comercial, vol dir de com estan els carrers, de quins són els principals problemes que dificulten o que conformen simplement el comerç i la circulació i la vida social i com us moveu i si sortiu molt a comprar i si compreu al barri i si no. I després hem fet una vintena més d'entrevistes personals amb associacions, amb un llistat representatiu d'associacions, per tal de conèixer el que penseu de tot això. Llavors, no era l'objectiu de la visita, i ho sento que me'n vaig equivocar molt, no era l'objectiu parlar, impulsar ni dir coses, sinó simplement comentar amb vosaltres el que tenim elaborat per veure vosaltres quines propostes teniu amb aquest respecte. L'estructura, per dir-vos una altra cosa també, l'estructura de les visites normalment no era la que es va desenvolupar el dia que us vaig anar a veure. Jo normalment quedo amb una, dos, tres persones i anem parlant tranquil·lament com veus el barri, què ha passat, com es viu, com es treballa, com són les associacions. Parlem de molts temes generals, com veieu el comerç, què passa, perquè la gent compra poc, a nivell molt sociològic. L'altre dia, vosaltres, m'esperàveu 15 persones i jo no vaig poder desenvolupar el meu llistat, diguéssim, de propostes o de preguntes perquè vosaltres éreu qui me preguntàveu a mi. No hi ha cap problema. Escolta'm, estem oberts a comentar tots els temes que vulgueu vosaltres, a recollir les vostres propostes i a treballar de forma integrada amb vosaltres. No hi ha cap tema tancat, sinó que és al revés. És un treball d'urbanisme comercial que el que pretén és treballar de forma integrada amb el tema sociològic. Gràcies. Vale, jo, com que em sembla que no hi havia més preguntes, si us sembla, intentem respondre a les que han anat sortint. El tema de que hi ha molt menys comerç que fa uns anys, que això en part ve provocat per les obres de llarga durada i per tot un seguit de coses, és una evidència, que és una de les evidències que porta precisament a mirar de fer aquest treball de diagnosi i de proposta que avui estem explicant el perquè i el que estem fent. Després de fer aquest anàlisi hi haurà unes conclusions, hi haurà unes propostes que haurem de, l'Ajuntament diguem, haurà de veure quines són aquestes propostes, quines es tiren endavant i quines no, però en tot cas les respostes les haurem de donar, depèn de quins actors, no? Segons quines conclusions surtin, hi haurà uns actors encarregats de tirar-les endavant. Si són temes urbanístics, haurà de ser el districte qui miri de fer algun arranjament per facilitar
la dinàmica comercial, si són temes de canvis normatius, això s'escaparà al districte i com a molt el districte podrà mirar de proposar-ho aquí per toqui, i si hi ha temes de difusió també seran els comerciants, no? Les persones que tenen comerços que hauran de fer part de la feina, els veïns i veïnes també hauran de fer part de la feina de promocionar els comerços que són veïns, diguem, seus i tot això. El tema de la visita, jo diria, home, hi va haver algun desencaix precisament perquè sou un actor clau, l'associació de veïns, i tot i no ser comerç, estava claríssim que hi havia d'haver aquesta entrevista. Per tant, si hi va haver aquest malentès, que jo crec que hi va haver, mirem com el resolem i com incorporem totes les propostes de l'associació de veïns a l'estudi. La iniciativa és claríssim que és del districte d'Horta Guinardó, perquè s'observa que hi ha, és a dir, hi ha diferents barris al districte d'Horta Guinardó, hi ha alguns que tenen una xarxa comercial forta, potent, que funciona, vertebrada, associada, no sé què, i altres que no hi ha ni locals, per tant no hi ha comerços, però com que no hi ha locals d'això, i veiem que el Guinardó era un lloc on hi havia molta població, hi ha molts veïns i veïnes que podrien fer ús, diguem, de les botigues, podrien comprar el seu propi barri, i en canvi no hi ha segurament prou força del petit comerç, i que les botigues que hi ha no tenen aquesta dinàmica de vertebració i d'associació que altres barris s'hi trobem, i és per això que es proposa aquest estudi. El barri té moltes vessants, deia la Mila, òbviament, això és un estudi, ara no sé si diré el nom bé, però és un estudi molt concret, que és per estudiar i la dinamització comercial del barri del Guinardó, no per res més. A banda, l'Ajuntament està fent altres coses i estem fent un pla de mobilitat que en breu ens haurem de reunir amb tots els actors clau en temes de mobilitat, i estem fent, i abans d'acabar aquest mes es farà un estudi de l'economia social i solidària i cooperativa de tot el districte. És a dir, això no és l'únic que estem fent al Guinardó, no només estem fent el pla de dinamització comercial, òbviament. El que passa que això és una iniciativa que ens semblava que era molt important, per això la vam impulsar. Això de tot el districte, de tots els barris, només ho estem fent al Guinardó, i per això volíem explicar-ho en el marc del Consell de Barri, perquè tothom sapigués que estem fent això. Però insistir molt que en paral·lel, des del Comissionat d'Economia Social i Solidària, s'està impulsant una diagnosi de 6 dels districtes de la ciutat, i un dels 6 és Horta Guinardó. Això es començarà en breu a treballar, a fer aquest mapeig de totes les iniciatives d'economia cooperativa, economia social, economia solidària, economia de les cures, totes aquestes altres economies. També es farà un rastreig. Fa un any més o menys es va presentar un informe de les altres economies de la ciutat, on per exemple Horta Guinardó destacava en el marc de cooperatives educatives. Tot això ja s'han fet coses, però això és una feina molt, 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 molt focalitzada a la promoció del comerç de proximitat al barri del Guinardó. El tema de si només es fan entrevistes a la CEM, no, es fan 270 entrevistes i la CEM no té 270 associats. Per tant, es fan gairebé 300 entrevistes i em sembla que a la CEM hi ha unes 50 botigues associades. Per tant, no és només unes entrevistes a la CEM. I a part dels associats de la CEM faran l'entrevista, òbviament, perquè són un dels actors que tenim com a interlocutor en matèria comercial, però anem més enllà, perquè precisament el que volem és radiografiar i proposar com dinamitzar el comerç del barri. No és només l'entorn del mercat, sinó que és el Guinardó, o gran part del Guinardó, sí que hi ha alguna part, la zona més de dalt de tot, que queda una mica fora, però arribem fins a l'Avinguda Mare de Montserrat. Per tant, no és només el rovell de l'ou del mercat. Tema d'horaris, de normatives, de tot això, jo diria això, intentem tornar a veure com recollim les propostes dels nostres veïns. No hi ha normatives diferenciades en funció de qui gestiona o regenta una botiga, això és claríssim. I el tema, bueno, el tema que calen més serveis, que no només és comerç, insistir, i s'està fent un pla de desenvolupament econòmic del districte, s'està començant ara per poder-lo presentar més o menys d'aquí un any. Aquí s'incorporarà la visió comercial, la visió industrial, la visió de serveis, la visió de l'economia social, totes les visions del desenvolupament econòmic. Però això és una part petita, que és la promoció del comerç al barri del Guinardó.
no tal que el Guinardó es comparteixin gràcia, que ja voldria gràcia del Guinardó. El tema de lloguers i tot això, jo crec que són aquelles propostes que s'han d'anar incorporant i veure quin marge hi ha, però és un dels temes, no? Entenc que és un dels riscos, un dels temes a abordar, i per tant totes aquestes propostes recollim-les i mirem ara, sent molt conscients del marc competencial i el marge que té l'Ajuntament. El tema de que era per potenciar l'economia del barri, bueno, doncs això no, és un estudi per radiografiar i promocionar la vida comercial, no, no l'economia en aquest ampli espectre, que com us deia estem començant també a fer un estudi del districte per fer un pla de desenvolupament econòmic de tot el districte, però això és, sí que és només focalitzat en temes de comerç. I després el tema de com es va assignar l'empresa, nosaltres vam demanar recolzament a la Direcció de Comerç, que és qui té l'expertesa en matèria de comerç, al final els districtes toquen moltes tecles, i per tant vam demanar a la Direcció de Comerç que poguessin assessorar-nos. Ens van donar el contacte d'una empresa i s'ha fet un contracte menor per la quantitat és a dir, pel monto econòmic, que són 9.150 euros més IVA, en total són uns 11.000 euros els que s'han pagat per fer aquest estudi, i com que aquesta quantitat permet la contractació menor, s'ha fet un menor, però en tot cas el com s'ha assignat l'empresa és per recomanació, de la Direcció de Comerç, i perquè enteníem que havia de ser una empresa amb expertesa en el món de l'anàlisi i de l'estudi en aquest àmbit dels estudis econòmics. Bueno, convidar-vos, perdó, aprofitar per dir-vos a convidar-vos a venir el 29 de novembre al Mas Guinardó, que a les 7 de la tarda faríem una sessió oberta de treball on ja compartiríem els resultats finals d'aquesta feina per acabar de recollir propostes i idees, i a partir d'aquí seguim treballant. Sí, a les 7 de la tarda el dia 29 de novembre. Doncs moltes gràcies, Eduard. Jo crec que aquí tenim un gran repte, per endavant, o sigui, dinamitzar l'economia de tot un barri com Mentet. Encara queden punts, eh? Doncs això, deia que dinamitzar l'economia d'un barri com el Guinardó doncs és una tasca que ens portarà temps, i necessitem partir d'una diagnosi adequada. Hem de saber on estem, no? I jo crec que les propostes, podem fer una mica de silenci, sisplau, les propostes que heu expressat van molt en la línia del que volem treballar. Així que doncs, evidentment, benvingudes les propostes de millora, i merci pels resultats de l'estudi i la feina feta. Passem a l'últim punt d'aquests tres punts prioritaris que anàvem a tractar, que és la posada en marxa de la residència del Guinardó, que ens ho explicaria el Josep Rodríguez, del Consorci de Serveis Socials de Barcelona. Primerament de tot, bona nit a tothom. Estem aquí i estem perquè no només estic jo sol, han vingut representants de l'Ajuntament de Barcelona, concretament l'Esther Tindarà, que és la directora del SAUC, del Servei d'Atenció a Urgències a la Vellesa, la Glòria Garro, que és tècnica del servei, i també tenim aquí a la Núria Espier, que és la directora de la residència a Mercat del Guinardó, que s'acaba d'obrir. I d'entrada, no sé si hauria de dir que estem contents d'estar aquí. I estem contents d'estar aquí per un motiu molt clar, perquè avui s'ha obert la residència per Mercat del Guinardó. I això, diguem-ne, és un equipament més per la ciutat i és un equipament més, diguem, pel districte. I per tant, això és una bona nova. I avui que estem aquí, ens toca començar aquesta bona nova. De fet, estem aquí per explicar i per aclarir com ha anat tot el procés i tots els criteris d'accés a la residència.
I de fet, una mica, tenim, tal com els he dit, hi ha representants de l'Ajuntament de Barcelona, hi ha representants, diguem-ne, de la direcció de la residència, i jo sóc el director de serveis i recursos del Consorci de Serveis Socials de la ciutat de Barcelona. I una mica res més indicar en un moment què és el Consorci. El Consorci és un organisme públic que està format 60% per la Generalitat de Catalunya, 40% per l'Ajuntament de Barcelona. Va ser creat el 2006 d'acord amb la Carta Municipal, i vostès segurament coneixen el Consorci de Salut, el Consorci d'Educació i el Consorci d'Habitatge. Us diguem que hi ha un altre consorci que és el de Serveis Socials. I per què estic jo aquí concretament? Què hem fet? Home, perquè som responsables de la gestió de centres residencials a la ciutat de Barcelona. Tot el que són centres residencials que ja s'han estat traspassats, no? Com és el cas d'infància, discapacitat, dones que pateixen violència de gènere, drogodependències, etc. I però en concret, en el tema de l'atenció a persones amb dependència, nosaltres el que fem bàsicament és la coordinació de l'atenció a la ciutat de Barcelona, i en concret, ara en aquests moments, fem la coordinació de qualsevol equipament nou que s'obre a la ciutat en aquesta matèria. I és simplement explicar-los de manera molt concisa perquè sóc jo el que està aquí. Els criteris d'ingrés. D'entrada tenim ingrés, uns criteris d'ingrés que són generals, i aquests són per totes les residències de tota Catalunya. Per poder accedir a una residència s'ha de ser major de 65 anys per un cantó, i s'ha d'estar valorat per dependència. No només s'ha de ser una persona dependent, sinó que a més s'ha d'estar valorat. I per tant, el primer que cal fer és fer una sol·licitud de demanda de valoració de la dependència. I posteriorment, d'acord amb el grau que un obté, pot accedir a un servei o a un altre. En el cas de les residències, s'ha de tenir el grau 2 o el grau 3 per poder accedir. Això vol dir que s'ha de tenir un grau de dependència severa, o, per altra banda, un 3, que és gran dependència. Com a consorci, i molt breument, què és el que hem fet una mica per poder ordenar, diguem, aquesta obertura de la residència Mercat del Guinardó? Les tasques que hem fet bàsicament han estat tres. La primera ha estat recollir les demandes realitzades per ciutadans a través d'escrits que han entrat per registrar. Un ciutadà tenia coneixement de l'obertura de la residència i impulsava un escrit dient quan estigui oberta m'interessaria poder accedir a la mateixa. Doncs per tant, hem registrat tot això, com som registre oficial, no només les que han entrat per consorci, sinó les que han entrat per qualsevol registre, han anat a parar. Diguem, la informàtica ens permet això, poder localitzar totes les entrades. Després, per altra banda, el que hem fet ha estat recollir tots els informes de prioritat provenients del Servei d'Atenció de l'Urgència de la Vellesa de l'Ajuntament de Barcelona. Una mica saber, diguem, quines persones estan en una situació més precària per poder, d'alguna manera, elaborar aquesta llista d'ingrés. I per altra banda, també els que han elaborat els treballadors dels centres de referència, els treballadors socials de referència dels centres de serveis socials. I un cop hem tingut tota aquesta informació, hem aplicat uns criteris específics per a la residència, diguem-ne, Mercat del Guinardó. Quins criteris són aquests? Que són els mateixos que s'apliquen altres residències, però específics en quant a districte. Pues el primer criteri ha estat totes aquelles persones que tenien informe d'alta vulnerabilitat social i econòmica, informe més per al servei d'atenció a la vellesa, d'atenció urgent a la vellesa, disposaven de 12 punts. Totes les persones que tenien un informe d'accés urgent a residència realitzat per un treballador social d'un centre de serveis socials d'atenció primària també tenien 12 punts, perquè entenem que tots estan en una situació de molta precarietat i d'alta vulnerabilitat. Després, hi ha un tercer criteri, que és el trasllat de plaça pública de residència per situació de risc. Això són casuístiques molt petites, que en el cas de la residència Mercat del Guinardó només s'ha produït un cas. Un cas amb una altra residència de dues persones que no poden conviure junts perquè tenen una història de maltractaments. Són marit i muller, i per tant han anat a parar la mateixa residència perquè els tocava part de persona i han hagut d'estar separats. I després, el quart criteri, usuaris sense informe de prioritat que viuen al seu domicili al districte Horta-Guinardó i que han presentat la sol·licitud d'accés per registre. Aquests tenen 8 punts. I finalment, els usuaris sense informe de prioritat que viuen al seu domicili a la resta de districtes, i aquests en tenen 5 punts.
I una mica aquests són els criteris que s'han utilitzat per intentar, amb un dispositiu que no és territorial, pensin que les residències no, d'entrada no poden ser territorials, la ciutat de Barcelona disposa al voltant d'unes 190 residències, de les quals 35 estan en el districte, 35 estan en el districte d'Horta Guinardó. Diguem-ne, per poder fer un, per poder fer una arrencada intentant afavorir mínimament a les persones del districte, s'ha establert aquesta diferència de puntuacions, entre 8 i 5. I aquests són els criteris que s'han aplicat. Doncs, moltes gràcies. Com en els altres punts, obrim un torn específic només per parlar de la residència. Hem explicat els criteris, no? Podem també fer preguntes, diguem, sobre el seu funcionament, no? o sobre com és la gestió del centre, però una mica volíem que quedés clar quins són, no? els criteris d'accés a aquest nou equipament, no? del que gaudim al districte. Tenim una paraula, algú més? Un moment. Per tenir clar, dues paraules? Va, tres. Bé, jo soc la Mercè, soc veïna. Jo m'agradaria saber quantes places hi ha a la residència i quantes demandes hi ha, o sigui, quantes inscripcions. Sí. Camila, i al darrere també hi ha un noi que... Gràcies primer per la informació, molt interessant, però com podríem, nosaltres tenim accés a aquesta informació per poder informar els nostres veïns i veïnes o no? És possible això? Sí? Sí. Sí, i una altra qüestió que no té res a veure amb l'organització, però nosaltres no podem continuar dient residència Mercat del Guinardó, li tenim que buscar entre totes un nom, disculpa. Gràcies, Mila. La darrera intervenció, hi ha algú més que vulgui intervenir sobre la residència? Doncs última paraula. Soc el David, també de Guinardó Vol Espais, i és una pregunta una miqueta àmplia de cara al funcionament, perquè bueno, de vegades residències poden convertir-se en institucions que tenen una miqueta més a veure amb la, fins i tot amb la segregació de la bellesa o una miqueta menys. Doncs el que volia saber és si es planteja com a un centre que potser sí que té alguna sinergia amb altres entitats del barri o és permeable al barri o si esdevé amb una institució més que a la pràctica segrega la bellesa i no ens permet massa entendre-la tampoc. Doncs... Sí. A veure, un moment, que t'arribi al micro. I si és de gestió pública o privada? Perquè no m'ha quedat clar de tot. Era això, quina empresa gestiona? Responem des de les serveis socials? Sí. Gràcies. D'entrada, la residència té 99 places, si m'ho preguntava. 99 places. Sí, molt malament. La residència té 99 places, però també hi ha un fet que és important i permetin que els hi digui. Jo he anat molt ràpid aquí, però també tinc ganes de dir coses. La residència té 99 places, però té un centre de dia de 24 places. I el centre de dia de 24 places, en l'actualitat, en aquests moments, a dia d'avui, abans que sortís aquesta tarda, només tenia 8 demandes, 8 sol·licituds. I això és important, perquè fixin-se que hi ha 16 places de centre de dia. De vegades el que succeeix és que les persones no tenen massa al cap el recurs centre de dia, quan és un recurs molt interessant i molt bo, sobretot perquè permet d'alguna manera allargar més l'estada de la persona gran, diguem, amb el seu entorn. Permet d'alguna manera, i també per altra banda, que es vagi acomodant en una situació més residencial, que potser també li arribarà, li tocarà, però de fet ara en aquests moments és una llàstima que només tinguem 8 sol·licituds de centre de dia. Per tant, aquí també els volia dir això perquè ho tinguin en compte. En relació a la informació, en relació al Mercat del Guinardó, vostès són totalment autònoms per decidir el nom que creguin que ha de tenir. Jo, disculpi'm,
grandi. Jo de fet no soc d'aquest districte, però estic vinculat, els explicaré, estic vinculat a aquest districte a través del Martinec, i de l'activitat del meu fill, diguem, jugador de bàsquet. O sigui, per tant, una mica m'ha interessat molt tot quan han explicat tots aquests espais, perquè justament estan al voltant del Martinec, i passo moltes hores a vegades esperant. Per tant, espero poder gaudir d'aquests espais també. Llavors, hi havia una altra pregunta, no sé si en deixo alguna. El model de gestió. El model de gestió és gestió delegada, i l'entitat, gestió delegada, vol dir que el centre és propi de la Generalitat de Catalunya i la gestió està delegada en una entitat, que en aquest cas és una entitat amb prou solvència que és mutual, i tenim a la directora aquí. Per tant, és una entitat amb molta solvència, de fet. Un històric, Mutual, és el grup Mutual. És l'antigua mutu del text. Mutual. Llavors és privat. Gestió delegada, no? Segon, ara passarem. Sí, és privat. És igual que la de les cotxeres, no? Otra empresa. Però és igual. És el mismo concepto. Sí. El nivell de demandes de la residència han superat en escreix, diguem-ne, el número total de 99 places, i de fet ara tenim una llista d'espera que supera les 50 places en aquests moments, Sí, per tant, tot ha quedat superat, Obrim un altre torn, si us sembla, perquè hi havia gent que volia dir alguna cosa. Aixequeu les mans, saps, si voleu intervenir. Vale, un torn tancat, aquestes dues paraules. Hola, bona tarda. Vinc en representació de l'associació Nou Horitzó. Llavors estan interessats, esclar, per l'edat, sobretot en el que és el centre de dia. Tenen que ser totalment autònoms. Quin criteri es poden presentar? No, els criteris pel centre de dia són els habituals. Mentre que la residència implica una certa restricció, perquè es demana grau 2, si grau 2 i grau 3 en la residència, en canvi en el centre de dia el grau 1 també és accessible al centre de dia. Per tant, no hi ha cap restricció. L'única és que ha d'estar valorat per dependència i tenir el grau 1 de dependència. Estem parlant de dependència moderada. Per tant, és un bon recurs per començar. Molt bé, gràcies. Ja, volia preguntar, això que dius que només teniu 8 places de demanda de centre de dia, volia preguntar sobre quin preu estem parlant. És una mica complicat parlar de preus de centre de dia, perquè el centre de dia és un recurs que es pot combinar amb altres. O sigui, vostè té dret al centre de dia, però també pot tenir dret a unes hores de SAT i pot tenir dret a, diguem-ne, al cuidador informal. Depenent quins altres recursos vostè tingui, diguem-ne, la prestació, diguem-ne, el preu és un o és un altre. O millor dit, l'ajut que vostè rep és un o altre. I després, per altra banda, no és el mateix grau 1, grau 2 o grau 3. Realment és tota una combinació que m'encantaria poder-li dir, però són 3 per 3 factors. Llavors aquí la combinació és bastant complicada. Això no hi ha cap mena de problema. Si vostè s'adreça a la treballadora social que li correspon de referència i li diu, miri, ja voldria anar al centre de dia, en aquest cas a la residència del Guinardó, no? Doncs, ella mateixa l'informarà en funció dels altres recursos als que tingui o pugui accedir i li dirà un preu concret. Bueno, és que em sembla molt sospitós que només hi hagi 8 demandes. Llavors els ajuts els has de demanar tu personalment sí, i amb les teves condicions. Vostè primerament, la dependència funciona, diguem-ne, la dependència té dos blocs. Un primer bloc en el que vostè, la persona que sol·licita, la dependència és valorada. I és valorada amb un determinat grau 1, grau 2, grau 3 o no té dependència, perquè també a vegades passa. En funció d'això, vostè s'adreça a la treballadora social de referència, diguem-ne, de serveis socials,
bàsics. Per què? Perquè ella construeixi un pla individual d'atenció per la persona dependent. En aquest pla individual, la persona expressa quin recurs voldria anar-hi, de tota una cartera de recursos. En el cas, diguem-ne, en el cas que vostè m'està assenyalant, segurament estaríem parlant d'hores de possibles hores del servei d'ajuda a domicili, estaríem parlant d'un cuidador informal, la possibilitat de tenir una prestació econòmica per un cuidador informal, i per altra banda, el centre de dia. Però és que a més, el centre de dia és compatible amb tot el que més, i per tant aquí es produeixen combinacions. En funció de les hores que gaudeixi de sac, l'ajuda de centre de dia serà més gran o més petita. M'estic explicant? Sí, vale, que no podeu dir cap preu. Vale. No, per la comissió. No, som més que vam les garrifar de l'altre dia quan vaig trobar la companya, sí, que em va parlar que estaven pagant 1.000 euros per tenir a la seva mare un centre de dia. Em va quedar molt esgarrifada. A mi jo també... Llavors, quan em dius que hi ha només 8 places, per això... Jo, d'entrada, hauria de saber què fan en aquest centre de dia, però em sembla que és un preu de, sí, absolutament fora de joc, A banda, per completar un pèl la informació, jo em corregiré el Josep, però penseu que avui s'ha obert el centre, això no vol dir que ja tenim 99 usuaris allà dins i està tot a tope, vull dir, això és gradual, això cada setmana van entrar els usuaris, vull dir que avui triarem un mes i pico o traiem el gener, un mes i mig perquè estigui tot en ple rendiment, vull dir, també hem d'esperar la dinàmica de posar en marxa com evoluciona. Molt bé, doncs amb això acabem aquest últim punt. Llavors ara començarien totes les preguntes individuals que heu entrat al principi. Us anirem cridant pel nom. Bueno, en tot cas, avui hem tingut... Un momentet, sisplau. Avui hem tingut moltes presentacions fetes per diferents serveis urbans, agrair la seva presència fins tan tard per poder-se explicar davant del barri i que tots els hi puguem preguntar. Continuarem seguint, no?, tant amb el treballat, no?, com amb el pla de dinamització comercial, com amb la residència, no?, totes les activitats que s'hi desenvolupin. Moltes gràcies a tots ells per venir a explicar-se, ajudar-nos, no?, a explicar-nos tots plegat. Començarem amb les preguntes, farem unes quantes, us anem cridant pel nom, no parleu fins que us arribi el micro, i donat que ja són les 9 de la nit i ens queden totes les preguntes, doncs pregaria, sisplau, molta concreció, no?, intentem fer-ho el més ràpid possible. Primer, la Mila Alcaine, que... pels punts que llegeixo aquí ja han sortit, no?, alguns, doncs sisplau, si et pots concentrar en els que no han sortit. Sí. L'únic que no ha sortit és el tema dels gossos, que pensava que estaria aquí una persona que em va posar contra les cordes a l'associació de veïns i ha vingut a visitar-nos i demés, perquè té molta... Aquest tema dels gossos a mi m'agradaria molt fer-vos unes quantes propostes. La resta és que se sent com un rumor de fons, sí, que fa difícil poder escoltar el que ens està dient la Mila. Que per no allargar aquest tema, que tampoc, vull dir, que és molt important per al barri, però que us podem passar totes les propostes, perquè nosaltres volem sanció, no volem gossos, i volem plantejar-ho això d'una manera molt seriosa. Perdó. L'altra era la qüestió del treballat pla, que ja ho heu respost, i l'altra pregunta era sobre... Doncs, vale, moltes gràcies, Mila, per la brevetat. La segona pregunta és el David Morales. A veure, primer tot, bona tarda, senyor Rivera. Jo voldria comentar de que al mes de juliol ja vaig venir també a una assemblea i volia tornar a parlar sobre la plaça de l'antic mercat del Guinardó amb totes les problemàtiques que hem tingut. Per una banda, jo voldria afegir que tenim la desgràcia de no tenir cap servei de guàrdia urbana que pugui venir per a nit pel nostre barri. Hem tingut combats de boxe a la plaça.
cap a la una de la matinada a l'antiga plaça del Mercat del Guinardó, on està ara actualment el Carrefour, tenim també la residència, tenim per la nit joves que venen a fer retolades. Han vingut a pintar les façanes amb esprais. Vam avisar la Guàrdia Urbana i no vam venir. I vam trobar el dia següent tot pintat. Hem tingut també els combats de boxeo. Tampoc no passa res. Tenim joves que venen a fumar porros. Tampoc passa res. Tenim gent que ve a fer de la rampa aquí ja el seu part lucratiu de l'escati. Tampoc passa res. Voldria preguntar a veure si comencem a posar alguna mesura, perquè a l'estiu les persones normalment dormim amb la finestra oberta i sentim tot aquest soroll, tot aquest acte d'incívics. Vosaltres parleu que teniu agents d'arxivisme. Es podríeu convidar a que passin per allà per la nit, per una banda. Per una altra banda, també ens agradaria que totes les queixes que han presentat el conjunt de veïns del carrer Garrotxa 38, en els quals he fet referència en el full, que l'Ajuntament respongui. No pot ser que faci un any que la comunitat fa una pregunta a l'Ajuntament i l'Ajuntament no respon. Em sembla que alguna cosa ha passat aquí i m'agradaria, amb la mesura que sigui possible, senyora Mercedes o de l'equip, ho entomeu i doneu una resposta. Encara que no sigui satisfactòria per la comunitat, però que hi hagi una resposta. Així serà una manera correcta i seriosa de respondre i quedareu molt bé davant de tots. Llavors, moltes gràcies i espero tan aviat com sigui possible que ens responguis. Doncs moltes gràcies, David. El següent és Xavier Cabau. Hola, bona nit. Abans de res, una de les gràcies per la cançó que tu aconsegueix la participació i la veu que se'ns donen, doncs, en bona mesura, és escoltada. Perdó, en primer lloc, donar les gràcies perquè penso que aquest tipus de consells amb la participació dels veïns, per el que veig, n'hi ha que no són tan escoltats, però n'hi ha altres que són efectives. Ja, com s'arriba la veu. Jo vaig intervenir en el darrer consell exposant un tema del clavegueram del carrer Segle XX entre Passeig de Maragall i Ronda de Guinardó, que és l'únic tros de claveguera que queda per fer de tots els voltants de carrers, paral·lels i transversals. No se m'ha esmentat res de resposta al principi de la sessió, però sí que em consta a través de Barcelona Cicle d'Aigua que el tema aquest de la claveguera s'ha fet ja el projecte de l'obra i que és possible que si se li dona el vistiplau es tregui a licitació a l'any proper. Bé, ara el que volia simplement és remarcar que aquest mateix tram de carrer és l'únic tram de carrer que té tot l'enllumenat elèctric, jo diria que l'escomesa de la FECSA, l'Endesa o de què sigui, més l'enllumenat públic, és a dir, l'escomesa elèctrica més l'enllumenat públic, que travessa, amb un tram de carrer, travessa quatre vegades aèriament, amb postes de fusta, amb diagonal, 40 metres en transversal, oblico, d'una banda a l'altra del carrer. Us he deixat un dossier amb fotos perquè ho veieu i jo penso que al mateix temps que es fa el clavegueram és el moment per entubar aquest tros que queda. De fet, la canalització elèctrica surt al número 2, travessa per l'aire 50 metres de carrer i es torna a soterrar al número 20, entre Passeig de Maragall i Ronda Guinardó, i ara es podria arreglar. Doncs moltes gràcies, senyor Cabau. El següent és el senyor Víctor Gurri. Ha marxat, demanava un tema concret de reordenació de seguretat al passatge Llívia i al carrer Art, que de fet s'ha fet una actuació per millorar la visibilitat del semàfor, i com que ens ha deixat les seves dades, doncs li comunicarem que sí que s'ha actuat i li explicarem per escrit. El següent és la Margarita Horta. Bona tarda. Mira, jo vinc en el carrer Ana Maria Martínez, que abans era l'antic passatge de regació, que ara fa, bueno, ja farà una qüestió de dos anys o així, que passen els autobusos
Bueno, és, jo no entenc com que vivim entre una avinguda i una ronda que tinguin que passar autobusos articulats per un carrer petit, a part del soroll, enfonsa, diguéssim, el que és la calçada, que cada dos per tres venen a posar parxes, el merder que s'arma quan hi ha el semàfor, hi ha cotxes, estan al costat de casa meva, estan fent un edifici, quan venen a descarregar els camions i les grues, allí s'arma un merder de por. Jo no entenc com és que han fet desviar els autobusos per aquest carrer. Ja dic, vivint entre una avinguda que passava abans de l'autobús de dalt a baix i a més és que no té parada fins al carrer Ramon Albó per aquests autobusos. M'agradaria saber de qui va ser la idea aquesta tan meravellosa. Perquè clar, abans era passatge a gradació, com per un passatge no es podia passar, van, us van canviar el nom. Hi ha el merder que es va armar. Bueno, escolti'm, jo crec que ja és hora que hi ha una solució. Tenim una ronda inservible per, diguéssim, per tot el que és transport públic. A més, a l'autobús hi ha bé tot un tros de Verge de Montserrat, pues, que baixa per periodistes del carrer. Jo m'agradaria saber pues, bueno, una solució, perquè ja li dic, nosaltres, bueno, nosaltres ho faig per mi, però bueno, en general tothom estem molt descontents per això. Gràcies. Moltes gràcies. La següent paraula és la Mercè Vidal, i no és jo. A veure, jo com que dic per dues associacions no sé per qui és. Primerament, per coordinadora d'entitats, no? La intervenció era per Nous Horitzons. Bueno, per Horitzó, que és una associació de gent gran. A veure, nosaltres hi ha un punt que al principi, quan heu fet retorn de l'anterior consell, no heu donat cap resposta, és la sensibilitat al cap Guinardó, que cada vegada està pitjor. Sobretot la gent gran amb poca mobilitat, és horrorós. Els taxis no hi arriben, tenen un bon tros, altres no pugen, i es té que mirar alguna... Bueno, no gent gran, l'altre dia amb la meva neta amb crosses la feina que va ser perquè pugés la pujada, que això no veiem que no... Vaja, no ha donat cap resposta. Llavors, també un altre punt és informació. Les parades de bus del 117, els pòsters que estan posats, no posa direcció 2 de maig, direcció Font d'en Fargues. I ara hi ha el carrer Oblí, on hi ha el CAP, hi ha molta gent que s'espera en una parada i resulta que és una altra. Vull dir... Tot això us hem donat un dossier, vaig molt de pressa perquè teniu un dossier amb fotografies i tot, i anem a molt de... Mobiliari urbà. El Teodoro Lorente, vull dir, hi ha quatre cadiretes on hi ha el carrer Fur, però la gent que puja carregada o va al CAP, vull dir, no hi ha cap banc. És un barri que necessita sobretot bancs, perquè cada vegada les pendents per mi, les pujades me les fan més difícils i pujo més bufant al carrer. Vull dir, això ens ho han demanat molts dels nostres socis. Hi ha un obstacle a la via pública del Passeig Maragall, que no cal explicar-ho, que hi ha una fotografia, i el contenidor de roba amiga que tenim en el mercat, arrel de tots els ocupes que tenim al voltant, cada nit es dediquen a treure tota la roba, l'escampen per la terra, molta gent ha entropessat, per sort no ha passat res, però a veure si aquest contenidor es pogués posar a lo que és a la torre del mercat i quan tanquen el mercat a la nit que quedés tancada. Una solució. Vull dir, res més amb aquest aspecte, vull dir, amb el dossier ens podeu contestar. Gràcies. Moltes gràcies, Mercè. La següent paraula també és la Mercè, però com que tu ja has parlat que parli el Jordi Silvestre... Ha marxat? No, mira'l. Vale. Doncs sobre la coordinadora, o sigui, la coordinadora d'entitats, ens comentarà. El tema bàsic era el tema dels ocupes, que cada vegada s'estan ampliant. Heu dit al principi que s'està tractant amb serveis socials i volem saber
doncs, quins tractes heu arribat en serveis socials, quines solucions estan pujant i a veure què es pretén fer, perquè cada vegada s'estan ampliant, gent de per allà ens estan comentant que fins i tot hi ha nanos petits que estan donant voltes per allà i difícilment sense escolaritzar. Llavors, bueno, i amb tot el que pugui comportar de tota mena, des d'ocupes, entre cometes, molt honrats, a ocupes que no són tan honrats. I després el tema de, i el tema del mobiliari, pensant en tota la moguda de la gent reafirmant el que deia Lluís de Nou Horitzó. Moltes gràcies, Lluís, també per la brevetat. El Mariano Pessín. Bueno, mi intervención es referente a la placeta Doctor Cadeval Telégraf, que hemos solicitado una fuente y el nombre de la placeta. De momento la fuente está pues, haciéndose en diferentes fases y está todo listo, está el contador puesto, pero todavía no han colocado el agua, así que bueno, la petición es saber cuánto faltará y por lo tanto también saber cuánto falta para que sabemos que es más largo el nombre de la placeta, que es Dolors Palau. Y una más que hicimos entre algunos vecinos, una propuesta en el espacio público, supuestamente público, entre la calle Doctor Cadeval 3-5 y Budapest, que hay un espacio donde había una antigua casa que fue derribada y bueno, es un espacio verde, silvestre se puede decir, pero un poco abandonado, y una propuesta de hacer un huerto urbano para reforzar el tejido social del barrio y reivindicar los viejos huertos que había en el Turo de la Rubina. Moltes gràcies, Mariano. El Leopold Magrinyà. Em sumo una mica a l'estat de satisfacció que suposa un avançament en el nivell de desenvolupament dels consells de barri, de com es fan ara, com es feien fa alguns anys. I dic que això s'ha de reconèixer i és veritat que es pot parlar lliurement. El que m'agradaria és donar un salt qualitatiu i que es creessin espais de relació social i de relació amb l'administració en les que lliurement hi hagués una col·laboració activa en la presa de decisions i en la participació en la gestió de les coses. És a dir, el barri és del barri, valgui la redundància, i som la gent del barri el que ens hem de fer nostre al barri. El carrer és bastant inhòspit i necessitem espais de relació. Aquí parlàvem, per exemple, la necessitat de placetes o com estaven intentant els mateixos veïns organitzar per crear placetes o com hi ha gent que es preocupa perquè l'espai estigui net i és vigili del control, per exemple, de les defecacions dels gossos. Doncs això és una mostra, però crec que s'ha d'anar a donar un salt en el sentit que els afers públics són de la gent i l'administració és l'encarregada en nom de la gent a fer determinades feines tècniques, perquè nosaltres treballem o estem jubilats i tenim altres activitats o altres impossibilitats, etc. I aleshores cal, però de totes maneres no fem delegació, o almenys alguns pretenem no fer delegació de la nostra capacitat de decidir i de gestionar en la mesura de les nostres possibilitats. I això, si es compta de manera col·lectiva, si s'organitza de manera col·lectiva, té un gran potencial de transformació social. Pel bé comú, pel bé del barri, no en benefici d'una o altra entitat. Jo que soc de Guinardó o d'Espais, quan jo plantejo coses, o Guinardó o d'Espais planteja coses, no fa en mani que Guinardó o d'Espais vol apropiar-se de no sé què, no es vol apropiar de res. Reivindica que el barri se n'apropia
Això és que reivindiquem. I penso que això ha de ser potenciat també des de qualsevol gent preocupada pel bé comú, no? Per la convivència, perquè hi ha comunitat i sentit de pertinença. Moltes gràcies, Dupont. Fem la darrera paraula i responem, que ja portem unes quantes. El Joan Miquel Escandell. Va. Bueno, us volia parlar de dos temes, el que t'he posat al paper, però n'hi ha un altre que no m'ha cabut. El primer és la mobilitat. La mobilitat als ascensors inclinats del carrer de l'Ebre. Bueno, ja fa uns anys es van instal·lar amb el peu, ja des del principi, s'ha tot un seguit, des del principi, de varies i avaries i aturades contínuament amb una a l'altra. Com sabeu, és un barri molt costerut. Hi ha molta gent que va venir aquí jove i que ara actualment ja tenen una edat. I el problema ja és només per aquestes persones. Surt de casa a comprar amb el carro, pensant que funcionen, i de manera aleatòria, contínuament, això m'imagino que si hi ha gent per aquí els haurà patit, s'aturen amb gent dins o amb gent fora. Ja m'he trobat diverses vegades pujant carros de gent pel carrer Gènova, ajudant a pujar carros per les escales del carrer de l'Ebre Flut un tros, que s'ha inclinat, déu-n'hi-do. És realment insostenible. La situació, hi ha un cabreig una mica general, perdó l'expressió, en tota aquella zona. La gent afectada és molta, molta, perquè vertebra tota aquella zona de dalt de tot. I el que hem fet és una iniciativa de la nostra escala, que estem dalt de tot al carrer de l'Ebre, som l'escala dalt de tot, que coincideix amb Doctor Cadavant número 1 amb Telegram 90-93. Hem fet una sol·licitud, una instància per demanar una llista de totes les avaries, totes les intervencions que hi ha hagut, quantificades també econòmicament. I hem fet també una altra cosa, hem anat amb la mateixa instància un estudi comparatiu amb el funcionament d'altres ascensors similars a la ciutat, com el del Carmel o de Ciutat Mediana. L'objectiu de tot això, evidentment, és, creiem que és bo, no sé si algú ho ha fet, però ja no és només l'impacte que té tota la gent, que és el més important, perquè ja us dic, és desastrós, desastrós, sinó a més és que és una quantitat de calés que estan gastant, que ara estem parlant tots aquí de recursos i recursos per totes les coses, i això és, però és que fa ja sap greu. La gent que estem al barri hem parlat amb les dues empreses que han estat allà com a concessionàries intentant arreglar aquest desperfecte. Totes dues, i són gent diferent, els veïns han anat parlant amb ells i no sóc l'únic, més veïns. I ens han dit que allò es va fer malament, que l'ascensor no està preparat per fer allò. I tots són pagats, des de l'inici, pagats a les rodes, pagats a les portes, pagats i pagats, que són molts calés. I ens han dit inclús que fessin, han sigut ells que ens han dit que fessin tràmits per sol·licitar la revisió del projecte tècnic, perquè això, companys, és per sempre. Estarem així sempre, ja ens ho han dit. Sempre. O sigui, ho fem algun dia, o serà un fons, un pou sense fons, de calés i de problemes per tothom. M'agradaria saber la resposta que he tingut d'aquest primer tràmit. Hem fet tota una instància, amb tota la, exposant més o menys el que us he dit, en detall, amb la sol·licitud que hem fet. La resposta de l'Ajuntament ha estat breu, ja han passat això a l'empresa tècnica, ja us diran alguna cosa, no era el que dèiem. Hem tornat a fer una sol·licitud i volem saber exactament quins passos hem de fer, perquè les persones que s'hagin de fer resonància a tot aquest problema, que és greu, ja us ho dic, que és greu, realment se'n passin i es pugui fer alguna cosa i rebem aquesta informació que hem demanat. Aquest és el primer tema. Val? I que s'ha de saber què hem de fer després d'aquesta resposta una mica fora de lloc, perquè realment se'ns doni aquesta informació. La idea és estudiar entre tothom, entre tots, nosaltres i vosaltres, si això paga la pena continuar-ho. Ja ens ha dit que a la part del Carmel no tenen ni molt menys de les avaries, també és el nostre districte. Bé, això ho podem tenir de manera molt fàcil. Val? I és fer la revisió si cal, doncs, canviar el projecte, canviar els ascensors, que sembla ser que no estan fets per estar allí. L'altre problema, l'altre tema que us vull parlar, i seré molt ràpid, és el tema de l'aparcament al carrer Budapest. El carrer Budapest va des de Francesc Alegre fins precisament a la nostra escala. Es va fer tot un pla de posar aire verda a la resta del barri, excepte aquell forat. És un forat que, com sap tothom, i parca tot el barri de dalt, tota aquella zona, no tenim altra manera d'aparcar, no tenim pàrquings a prou, no tenim els parcaments públics, ens veiem abocats a aparcar allà dalt,
ens va anar molt bé la gran majoria tenint àrea verda, perfecte, però què passa? Aquell tros de carrer no té àrea verda. Què ocorreix amb aquell carrer? Surt a les webs internacionals de vine a Barcelona amb la teva furgona i aparca per allà dalt, perquè clar, és gratis. La gent de tota Barcelona, i tinc amics per tot, venen a aparcar allà dalt la seva furgona perquè és gratis. Gent que treballa a oficines com, o per exemple, l'Hospital de Sant Pau, aparca cada matí allà dalt perquè és gratis. I els veus esperant-se a les 7 del matí 8 a que els veïns o qui sigui surti per entrar. Però no són un, són un munt. I els veïns que viuen allà dalt no poden aparcar. Perquè no són àrea verda allà dalt també. Perquè no s'ha tancat allò. El carrer està totalment urbanitzat amb normalitat. I passa a les escombraries, i passa a la Guàrdia Urbana per posar voltes quan cal, i passa al 114, i passa a tothom, perquè s'ha quedat allò així. Al final ens ve tothom allà aparcar. I haureu de veure empreses de cristaleria, grans camions de transports, de conserves i de tot. No és això. Molt bé, doncs moltes gràcies. Començo donant resposta a algunes de les qüestions. Anirem una mica fins on podem dir. La Mila ens parlava del tema dels gossos i també ha sortit en la intervenció del Leo. Quan la Mila deia que volem sancions pels gossos, entenc que és pels amos dels gossos incívics, no per tots els gossos. Hem d'entendre, ja no hi és la Mila, però aquí hi ha una qüestió d'una ordenança que tenim per aplicar, que és l'ordenança que afecta els animals de companyia, que es va fer a l'anterior mandat i que no es va posar pressupost per desenvolupar-la, i ara estem en un període de moratòria per poder-la aplicar, que d'aquí se'n determinaran sancions als amos de gossos que els portin deslligats fora d'hores i fora d'uns espais determinats, però alhora, per fer-ho això, també necessitem, som una ciutat amb moltíssimes mascotes, moltíssims habitants de Barcelona tenen gos, i és necessari la convivència entre les persones que tenen i que no tenen, no? Llavors, per fer això calen sancions, evidentment, però també calen espais on els propietaris de gossos puguin gaudir, no?, d'un espai lliure. I això s'està habilitant al districte en dos espais concrets, i un també és el Guinardó. Quan els tinguem llestos, aquí sí que podrem parlar d'aplicació de la normativa amb tot el seu articulat, tot tenint en compte que evidentment no podem posar un guàrdia urbana darrere de cada propietari de gos, sinó que hem d'afavorir una ciutat on hi hagi millor educació i millor convivència. I això també és tasca de tots, de les associacions, però també de les entitats que tenen mascotes. El David Morales, moltes gràcies per la teva intervenció, comentaves temes d'incivisme a la zona de la UA3. Sí que tenim guàrdia urbana per la nit, i també de fet vigilen coses específiques d'incivisme, però demanarem que reforcin aquest espai, i si de cas podem parlar de si són qüestions puntuals o més relatives als caps de setmana, per donar indicacions, no?, de quan podríem reforçar aquesta vigilància. Però sí que hi ha guàrdia urbana al districte que fa tasques nocturnes. Evidentment, el primer problema, no?, del que s'ocupa la Guàrdia Urbana són més dels problemes de seguretat que puguin haver-hi, no? I els temes d'incivisme també són importants, però a vegades no hi ha efectius per tot. Però en tot cas intentarem reforçar-ho. I també del tema de les queixes de la comunitat del carrer Garrotxa, que ens fas una relació detallada de les queixes. En algunes sí que he pogut enviar alguna resposta,
però estem pendents sobretot de l'última, si de cas el Pau et donarà més informació perquè està reunint tota la informació necessària per poder donar resposta en detall amb aquest tema. El Xavier Cabau, anotem el tema dels problemes de l'enllumenat per traslladar-li a FECSA. No sé si podrem tenir solució concreta, si de cas ens posem en contacte amb vostè perquè ens ho detalli i ho passem a serveis tècnics. Del que comentava de Becasa, l'empresa pública que s'encarrega del cicle de l'aigua i de tot el tema de clavegueram, sí que és cert que hi ha alguns espais de Barcelona, bueno, en el clavegueram mai no hi pensa ningú, és una d'aquestes coses, però també és una, bueno, és el sanejament, potser és el servei més indispensable en una ciutat, no? Però ni es veu ni són inversions que habitualment es demanin, però realment costen diners renovar col·lectors i el seu manteniment, doncs és una qüestió que costa molts diners, i Becasa va fent actuacions als diferents punts de la ciutat que encara queden per millorar el clavegueram i el manteniment constant. Això és una tasca, bueno, en tot cas podem ampliar la informació sobre aquesta obra concreta si té interès el gerent i el Pau poden donar més detall. Sobre el tema dels busos al carrer Ana Maria Martínez, el conec molt bé perquè sóc usuària de l'Axis, tornant del districte cap a casa meva va molt bé, i realment aquest carrer doncs és un tros de recorregut molt complicat. Penseu que ara estem immersos en la definició de la darrera fase de la nova xarxa de bus. Sabeu que s'han anat desplegant línies horitzontals i verticals a Barcelona d'alta freqüència, línies que van molt bé, són molt ràpides, com el propi Axis, però encara no s'han desplegat per tota la ciutat. De fet, queda la meitat de línies per desplegar. I això és el que es definirà ara mateix, o sigui, en aquests moments està acabant la definició tècnica de quins són els recorreguts finals, que sortiran a comunicació pública, i durant els 2 anys propers, durant aquest mandat, doncs s'implementarà tota la resta de la xarxa de bus. Això vol dir que la meitat dels busos de Barcelona que coneixem actualment canviaran, ni més ni menys. És una transformació enorme, però una transformació en positiu, vull dir, seran canvis els que ens haurem d'acostumar a canviar de recorregut, però que milloraran moltíssim la mobilitat de la ciutat. Penseu que totes les línies de la nova xarxa de bus, conforme s'han anat posant en funcionament, no han parat de guanyar usuaris, perquè cada cop més gent els utilitza, perquè són més ràpids, funcionen millor, i el que hem d'aconseguir és que tota la xarxa doncs funcioni encara millor quan ho posem tot en marxa. Dic tot això perquè la seva intervenció també em dona peu a explicar que es faran sessions participatives sobre la nova xarxa. En breu doncs ho comunicarem. Es faran de cara entre el desembre i gener, no? Perquè ara, com deia, estem fent la proposta tècnica, però realment la línia d'actuació és el que comentava vostè, prioritzar precisament les grans avingudes. Tenim aquí la Ronda del Guinardó i, a més, Mare de Déu de Montserrat, i en lo possible evitar recorreguts com aquest. Intentarem donar resposta amb el nou desplegament. Això pot produir un canvi en el traçat actual de la línia, però que pot ser positiu per cobrir recorreguts, no? doncs més rectes i més ràpids. Però en tot cas ens remetem a les sessions participatives que hi haurà aquests propers mesos. La Mercè Vidal parlava dels accessos al CAP i de mancances en mobiliari urbà. Sempre és important, sobretot de cara a la gent gran, poder disposar de bancs i llocs on seure gratuïtament, no? I que
a més de les terrasses que hi ha a l'espai públic, sobretot el que és important és la provisió d'espai per seure que pugui fer l'administració. Llavors intentarem, com que ens ha donat un dossier super documentat, doncs intentem traslladar-ho a, traslladem a serveis tècnics a veure quines actuacions podem prioritzar. El Jordi Silvestre parlava del tema dels ocupes, que estem, és el que estem mirant, no? I també en la línia del que comentaves, doncs, hi ha de tot, persones doncs, més honestes i d'altres no tant, com en qualsevol col·lectiu, i és un tema que estem seguint amb serveis socials molt de prop, i us explicarem en properes, us convocarem per explicar-vos exactament una mica com quin tipus d'intervenció s'està plantejant des de serveis socials. El tema del mobiliari urbà també ho hem comentat. El Mariano Pessin comentava el tema de la font, el doctor Cadavall, que encara no funciona. Donem trasllat de serveis tècnics a veure si podem doncs, arreglar-ho el més aviat possible. També és, clar, és un tema. En aquesta casa hi ha molts serveis urbans, no? Abans parlàvem de Becassa, del tema dels autobusos, de serveis socials, no? A vegades coordinar tot això, Barcelona és una ciutat enorme, no? I a vegades la pròpia administració tenim dificultats per alleugerir els processos, no? I fer-los una mica més ràpids, ho intentarem. Sobre el tema de la sol·licitud de l'hort urbà, no sé si això ens ho ha fet directament a districte. Aquest és un tema que trobem molt pertinent precisament per aprofitar espais en desús, no? Ja siguin públics, o també hem fet accions, no, de mediació amb algun privat, no, en el cas de per poder començar a utilitzar solars en desús, no? Seran actuacions que es treballaran durant aquest mandat. O sigui, també parlàvem d'horts urbans al Ravellat Pla. El foment de l'agricultura urbana és important, no? Doncs, necessitem més verd i necessitem més horts de proximitat. Llavors intentarem donar resposta el més aviat possible. Això també lliga amb el que comentava el Leopold Magrinyà dels espais de relació i de participació i de gestió comunitària, no? Doncs, precisament el foment d'aquests espais també fomenta aquesta cultura transformadora. Molt d'acord, i només afegir que el tema també de l'economia social, solidària i cooperativa, s'està encarregant un estudi per tot el districte de cara a finals d'any, que també focalitzarà molt sobre aquests temes. Ho explicava el conseller tècnic abans, no? Que no només és un tema de promoció econòmica, sinó que de fet tenim un comissionat, el senyor Jordi Via, que és el comissionat d'Economia Social i Solidària, que està encarregant-se únicament d'aquesta qüestió per tota la ciutat. Doncs el Guinardó també li arribarà al seu torn, no? I serà un tema que treballarem durant aquest mandat. El senyor Joan Miquel Escandell, el tema dels ascensors no és l'única persona que ens ho ha traslladat. Efectivament, els ascensors del carrer Telègraf han de tenir un problema, perquè tenim queixes, doncs, bastant reiterades. Aquests estudis que demana i aquesta informació, no sé si l'ha dirigit al districte, perquè ara mateix no tenim clar si això ens ha arribat. En tot cas, hi ha temes que necessitem recopilar informació, perquè també, o sigui, com que el manteniment no és un tema que operem amb recursos propis, doncs hem de reunir aquesta informació, però jo crec que precisament serà molt útil, no?, per avaluar doncs una nova actuació en aquests ascensors. Tenim un problema, però, totes les actuacions d'accessibilitat són enormement cares, requereixen d'una gran inversió i després d'un manteniment, no? Que en aquest cas s'està sent molt costós, però tot el que és inversió en ascensors, estem parlant de xifres grosses, que veurem, no? si podem afrontar o no. Com a mínim intentem reunir la informació i veure
no? El ritme de manteniment que anem, doncs quan ens sortirà més a compte fer una nova obra. Però realment els ascensors són caríssims, totes les obres d'accessibilitat doncs tenen un problema. I el tema aquest de l'aparcament l'anotem perquè no és de rebut que existeixin bosses d'aparcament descontrolades que a més fomenten la mobilitat privada en lloc del transport públic i la mobilitat dels veïns, que és el que necessitem. No sé si l'àrea verda és la solució o un tancament de l'espai, però mirem d'estudiar-ho i veure com podem donar resposta. No, vull dir, o eliminació de les possibilitats d'aparcament de grans... bueno, veurem doncs, aquest tema. Afegeixes alguna coseta? Dues coses molt senzilles respecte al tema de la direcció del 117 a les parades. Ja vam traslladar a TMB que hi havia algunes parades que estaven molt properes i que per tant et podia portar errors, com per exemple això també passa al carrer Pedrell, a l'inici de tot el carrer Pedrell, que hi ha dues parades del 39, com va cap a Horta i l'altra Barceloneta, i allà posa direcció Horta i direcció Barceloneta. Nosaltres vam traslladar aquesta petició que ens va fer arribar a, no recordo, sí, Nou Horitzó, i això està mirant-se, però això ja ho havíem traslladat i quan sapiguem el que ja us ho direm. Respecte al nom de la placeta, això ja està aprovat. Nosaltres vam recollir la vostra proposta, la vam traslladar al districte. Si no m'equivoco, es va aprovar al plenari del districte per unanimitat de tots els grups. Tothom va estar d'acord, diguem, que es digués placeta de Dolors Palau i Roura, que era la primera directora de l'escola que hi ha just allà al costat. I ho vam traslladar com a districte, a més un nom de dona, un nom d'una persona que havia treballat amb l'escola, bueno, tot un seguit de no? La proposta tocava unes quantes coses que ens semblaven bé com a districte, es va aprovar, insisteixo, juraria que per unanimitat, i es va traslladar a Nomenclàtor, que també va aprovar la proposta. Per tant, aprovat està, jo no sé quan es posaran les plaques o quan es concretarà, però en tot cas, tant el districte com la comissió de Nomenclàtor, que són els dos actors que intervenen en el tema dels noms, ja estan han passat els dos tràmits, diguem. I per últim, pel que fa al tema dels ascensors de telègraf, precisament com que ens havien arribat aquestes queixes, nosaltres em sembla que era el juliol, vam demanar aquest informe al mantenidor, i en tot cas contactarem amb vostè que ha fet la pregunta o l'exposició d'aquesta queixa i ho treballem. Doncs continuem amb les paraules que queden. El senyor Frederic Sánchez volia intervenir sobre el ratllat pla, que com que ja ha sortit, si vols... Ho he fet i ho dono per complet. Moltes gràcies, que és tard. El Quim Linares, sisplau. Jo tenia dues coses i estan una mica relacionades. Una, penseu fer alguna cosa per obrir les portes de l'antic hospital de Sant Pau, i una altra és, abans de l'estiu em van dir que estava intentant organitzar un comissionat de memòria històrica del districte. Llavors, en teoria havia de començar al setembre les reunions, si no sabut res, estem al novembre. Ja vaig comentar amb la tècnica, si sabia alguna cosa, i bueno, encara no hi ha res. Gràcies. Moltes gràcies, Quim. El senyor David García ha marxat. Li respondrem per escrit. Estava parlant de l'impuls de les clàusules socials a les licitacions i a les contractacions, un tema bastant important. De fet, doncs, hem presentat no fa gaire un estudi sobre el tema. El Jordi Ribas. Sí. Si mireu la pregunta és saber com està el tema del bar cafeteria del Mas Guinardó. Doncs el següent
És l'Aurora Bernat. Crec que ha marxat. Ha marxat. Un tema de les línies telefòniques. Sí, volia informació del cablejat elèctric del carrer i bueno, ens adjunta unes fotografies sobre l'estat dels cables i li respondrem per escrit perquè també ens ha deixat la seva direcció. El senyor Manuel Alonso. Joan, aquí falten les fotografies i un vídeo. Sense això no podem fer res. Sí, perquè aquí hi ha una part de les millores, l'actiu, no? Totes aquestes millores estan supervisades per aquesta plaça de pàrquing de l'Invali, si està lliure o no està lliure. Si està lliure, podem fer tot això, si no, puerto. Si jo porto les fotos, jo li dic un vídeo, però em porto aquí un sí. Però m'han dit que ho envien per correu. Sí, està que ho envien per correu i llavors ja tindrem les fotos i ja podem gestionar. Vale, gràcies, Esperanza. Doncs, merci. La següent paraula és per Isabel Llorenç. Era per dir que fa falta incrementar una mica la neteja, perquè a l'estiu, aquest estiu era horrorós, hi havia males olors i això tampoc ajuda a fomentar el comerç del barri. Això d'una banda i de l'altra, si es pot fer alguna cosa perquè la fibra òptica es racionalitzi de manera que les empreses comparteixin el cablejat, que no hagin de suportar les façanes al cablejat de totes les empreses. I res més, gràcies. Doncs moltes gràcies, Isabel. La següent és la Carme Viladoms. Haurà marxat. Era un tema d'afectacions urbanístiques. Li respondrem per escrit. La Judit Baltrus. Bueno, jo és una demanda a títol personal. Demano un canvi dels contenidors de brossa del carrer Art amb l'eixamplada de Ronda Guinardó. Visc en un baix i tinc el contenidor a no més de 3 cadires. I és el dormitori. Llavors, a les 12 i a les 2:30 del matí passen els dos contenidors, els d'orgànic i el no orgànic. En conseqüència, em desperto, costa després tornar a dormir, etc. Llavors tenim una Ronda Guinardó amb uns comerços que tanquen per la nit que es pot posar allà, o un estineu, però clar. Que tinc a la finestra, els dos. Doncs, merci. L'última pregunta per escrit és de la Sonia Casado, però hi havia alguna pregunta, o sigui, també si hi ha algú que no ha deixat la seva pregunta, com per exemple la senyora Marisa, que abans volia intervenir. Gràcies per esperar-se. I si hi ha algú més, vale, doncs, que parli la Sonia Casado. Hola, bona nit. A veure, s'ha tret una miqueta ja el tema de les dificultats que tenim a dalt del carrer Telègraf amb doctor Cadavall sobre la falta de poder estacionar, de la proximitat, o sigui, la falta de proximitat d'aparcaments que tenim, de les voltes que tenim que donar per arribar a poder, si aconseguim una plaça de pàrquing, poder accedir, perquè hi ha molts carrers que és molt difícil accedir. Al carrer de baix s'ha de donar una volta molt gran per poder-hi accedir. I del problema doncs, de la zona verda allà dalt, no? ja ho explicaré abans. No? Llavors, a part de l'ascensor, amb el funcionament, ens hem trobat que és una zona privilegiada, que estem vivint veïns que hem disfrutat molt d'aquell tros de carrer que tenim, no? I
que ens estem trobant limitats perquè amb l'augment de les zones verdes i zones blaves han anat augmentant doncs, tot els aparcaments aquests que s'ha potenciat. Llavors això també ha creat que molta gent doncs, es comprés una moto. El fet de comprar-se una moto, doncs, ara ja tenim una acumulació de cotxes per poder aparcar i també una acumulació de motos. Ens hem trobat que no han solventat el problema dels cotxes i ens han prohibit, ens han limitat el fet de les motos. De cop i volta ens hem vist que hi ha unes línies blanques marcades en uns llocs que uns són més accessibles, altres no, uns són perillosos per la inclinació de la muntanya, altres són més perillosos perquè l'accessibilitat a la vorera és una vorera d'ús de diverses persones, nens i tal, no? I que pot crear un conflicte, però ens hem trobat que ens han limitat quan falten espais i a tota Barcelona es pot aparcar amb voreres de majors de 3 metres sense cap problema i ara aquí doncs, ens ho han limitat. Llavors, jo tinc un cotxe que està a 3 carrers, que no el toquem per aquest problema. Per la nostra problemàtica familiar de treball tenim dues motos, a més, el que es representa que no és un bus, perquè per mi és un perill, tenim dues nenes petites i a sobre ara ens trobem que també ens estan posant multes, sense avisar-nos ni de les línies blanques ni de que ens posarien multes, amb el fet de les motos. Llavors, de veritat, us demano que, en vez de limitar més encara la situació que tenim amb el fet de l'estacionament, el procureu millorar, no tancar ni empitjorar tota la situació en la que estem, no? Perquè és un lloc molt maco, és un lloc que hem respectat molt tots els veïns en diferents activitats, que sé que hi ha hagut algun tipus de moviments amb el sentit de que uns estan més a favor o en contra de l'ús amb aquell tros de carrer, però crec que sempre hi ha hagut, jo porto 15 anys, sempre hi ha hagut una convivència bona i que bueno, ens podem opinar tots. Tenim una reunió amb la tècnica el dijous, em sembla que estàs al corrent. I bé, esperem que pugueu parlar abans del dijous amb l'Esperanza Borrull per poder millorar de veritat aquesta situació en la que es troba. Gràcies. Mira, tenim tres paraules, que comenci la senyora Marisa. Aixequeu les mans la resta. Molt bé. Gràcies. Jo, bueno, me referia a la zona de que és Guinardó, però m'havéis comentat alguien, solo parece que llegue hasta la Plaza Catalana. Esa zona de allà està abandonada. No tenemos nada, lo único que tenemos en mi calle es las cacas de los perros, porque es una zona de tránsito de perros entre Amílcar y Ar de San Martín. Ahí no tenemos lo que comentan muchos, yo he pedido un banco, por la estrechez de la acera no se puede poner, si lo pusieron en la esquina de Comalada con Ar de San Martín. No tenemos nada, nos falta una barra de pan, no tenemos manera de comprarla. Pasamos muchos días que no podemos comer pescado, porque yo hace muchísimos años pedí, por favor, un bus barrio, que era muy necesario para ir, o a Virrey Amat, que es lo que tendríamos más, ir por Amílcar, volver por Arre San Martí, uno llegaba. Hay mucha gente mayor, en el último consejo que asistí, el de noviembre, el 30 de noviembre del año pasado, se comentó que hay una zona que se está despoblando. Yo, en 2 meses, delante de mi casa se han vendido 4 pisos, porque es gente joven, pero no quiere vivir en estos sitios donde no puede comprar, ya te digo, ni una barra de pan. No tenemos servicios, no tenemos, no podemos ir a comprar un pescado, no podemos ir a comprar un litro de leche, no puedes comprar nada. Y encima, pues a veces es que no puedes ni pasar por la acera. Estamos muy, muy abandonada esa zona, la gente tampoco viene, no pide nada ya porque algunos se han cansado de pedir cosas y reclamar, y aquí es como si esa zona no pagamos impuestos, no podemos aparcar, no podemos hacer, es que nada, nada, solo lo tienen bien los que, bueno, que este es mi caso ahora por mi madre, si tenemos una plaza de minusválidos. No hay parking, no hay servicios, y yo no sé por qué si es que nadie en el ayuntamiento, nadie quiere meterse
en un concejal o algo, porque es que llevo muchos años reclamando cosas y aquí parece que todo el mundo pasa y cogen, venden el piso, se van a otro y dejan esto así. Y para más, que vuelvo a reiterar, estamos viviendo, seguimos viviendo debajo de la rúa. Yo, por favor, quiero del ayuntamiento una respuesta de las medidas o actuaciones que pensáis tomar con este señor. Este señor está poniendo en riesgo la vida de más de 50 familias que en cuanto nos levantamos... Sí, podem mantenir silenci, la resta que se sent una remoda fons un altre cop. És tard, suposo que tothom vol marxar... O estamos cuando nos levantamos, lo primero es mirar al cielo a ver para qué lado está la grúa, si la tienes encima de tu casa o la del vecino. Y es un día sí y otro no. Vino un señor de la televisión, un chico, no hace mucho, a hacer fotos, subimos al terrado de una casa, hemos visto, eso está todo oxidado. Es que está todo zapera. No sabes si echarte a llorar o reír o marcharte del barrio, porque estamos corriendo el riesgo de quedarnos un día sin vida todas las casas estas. Y veo, encima, las aceras son estrechas. Ah, pero yo la medí cuando venía para aquí, la valla que la han retirado un poquito, si esa obra está abandonada, esa obra no se va a realizar nunca en la vida. Nunca. Se va a hacer ese piso. Entonces, porque hay una acera ocupada por una valla que tiene dos palmos y un poco más, los míos son pequeños, de ocupación de la vía pública, de una acera. La retiraron un poco porque no se hizo, el ayuntamiento no actuó y la hizo retirar del todo y ponerla en línea recta de la, del resto de la acera. Y tenemos que seguir porque esta grúa lleva ahí 8 años. ¿Cuántos años más nos faltan? ¿Cuántas reclamaciones? Yo me he cansado de llevar cartas allí a Lepanto. Buscamos un abogado, la gente luego no quiere pagar. Tuvimos que prescindir de él. Esto es un peligro muy grande. ¿Quién se nos va a hacer responsable del día que pase algo? Yo quisiera que por lo menos alguien me dé por escrito, mire, si a usted le cae la casa, usted no se preocupe, que va a recibir una indemnización. Bueno, pero mi familia, o el que quede, el que no vive allí. Es que claro, esto veo que si apareció un dueño, ahora hay una persona física que es dueña de esa rúa. Yo no entiendo de leyes, pero es tan sencillo como ese señor obligarle a retirar la grúa. Es que la grúa no está prestando servicio, ni lo va a prestar porque no sirve. Vale, muchas gracias. Gracias. La Carme y la señora Leonor, y son las últimas intervenciones. Carme. No, i és que no ha sortit, però jo ho sé extraoficialment, però crec que com el proper Consell de Barri serà dintre de bastant, doncs crec que és bo que sapiguem que dintre de poc hi haurà els especialistes que hi ha a Maragall, el CAP Guinardó, i que això també ajudarà a revitalitzar el comerç i a que hi hagi més gent visitant, no?, tota la zona. I per nosaltres, que som usuaris d'aquest CAP, doncs ho tindrem de conya, que tinguem que anar a l'Otorino i que ja ho tinguem allà mateix, no? Llavors, bueno, que eren les fases que ja estaven previstes de funcionament del CAP Guinardó, però que toca ara. Llavors, com no ha sortit, em semblava que era necessari fer aquesta aportació. Gràcies, Leonor. Hola. I és l'última paraula i donem resposta. Disculpa que unió tardi a más hablar en castellano. Mira, yo vivo en Camilo Oliveras y paso cada día por el Cilla. Hace 12 años fui al alumbrado del SETS para que, por favor, gente con silla de ruedas, madres con niños, gente con paraguas, no puedan ir por la acera porque están los postes desde el año la pera, ¿vale? Y hay un respeto a la persona mayor, a la persona joven que lleva muletas, a la persona niño que no pueden pasar porque no hay un metro. Como no hay un metro, no reúne las condiciones. A ver, por favor, ¿dónde se tiene que ir para arreglar este alumbrado de la calle Camilo Oliveras? Primer punto. Segundo, los coches es un cementerio de aparcamiento porque no se paga nada, suben de todos los sitios, están las aceras por los dos lados que van comprimidas entre el póster y los coches que te da miedo. O sea, mis hijas han tenido que comprar moto porque es imposible caminar por esa calle de noche.
no hay gente, los coches están invadiendo calzada derecha y calzada izquierda y estás comprimida. Entonces, todos los aparcamientos, hay muchos coches que llevan más de 5 meses, valorado por mi persona, ¿vale? Más de 5 meses están allí aparcados. Los que viven en Ercilla no podrán aparcar. Yo no sé por qué no miran allí de ser un sitio o que sea verde o que pueda, porque mi marido sube de la calle La Jota en el coche del trabajo, lleva 2 prótesis y no encuentra aparcamiento, ¿vale? Entonces yo no sé dónde se tiene que ir para que esa calle sea un poco más decente. La fuente se cambió por orden, ¿vale? Porque estaba invadiendo la acera. Se ha puesto, pero no enchufaron el agua. O sea, unos desastres de quien va allí. Y tercero, Camilo Olivera se arregló hace 10 años. Hay un acceso para arriba, Garriga y Roca, y hay 26 peldaños por un lado y 31 por otro lado, con una diferencia de 6, 5, en rellano. A ver, ¿qué persona puede bajar con el 39 o el busito del barri, que son los dos medios de transporte, por esas escaleras? Nadie se ha preocupado, nadie de este barrio. No para mí, que yo todavía puedo, pero hay gente mayor que se han tenido que marchar porque no han podido vivir. Antes no dejaban colocar ascensores en X viviendas. Ahora lo están mirando porque hay un problema de acceso para las personas. Entonces yo lo que sí te repito, por favor, que escuches las demandas que he puesto ahí. Nada más. No para mí, ¿eh? Para la gente que hay en el barrio, que lo necesitan como el pan nuestro de cada día. ¿Por qué se tira dinero en otros lados y ahí no se pudo hacer una zeta fácil, que era fácil, para que bajaran del autobús cargados o sillas de rueda, y no se ha hecho? A ver, yo no lo sé de verdad, pero estos temas son muy gordos para la gente que vive en arriba, y nadie ya, primero no se mueven, no quieren exponerlo, porque nadie quiere exponer nada, pero yo creo que alguien tiene que dar la cara por esa gente que se ha tenido que ir o por problemas que puede recurrir a alguien, ¿vale? Y nada más. Gracias. Gracias. Bueno, doncs són just les 10 de la nit quan acabem l'última intervenció. Intentem donar resposta al més ràpid possible. També hi ha molts temes així lligats a manteniment o qüestions que hem de passar a serveis tècnics. El Quim comentava el tema d'obrir Sant Pau. Estem en converses per utilitzar espais, per exemple, no per entitats del districte, o sigui, per poder tenir un ús més ciutadà. És un espai patrimonial preciós, és una autèntica joia, i per part del districte intentarem que es pugui utilitzar al màxim per activitats de les entitats d'aquí. Tema de la comissió de memòria històrica, tens raó que vam dir que pel setembre intentarem fer la convocatòria al novembre. Que sigui la primera la reunió fundacional d'aquesta comissió, perquè és un tema que ens interessa molt, no? Però les coses van endarrerint una miqueta. Sobre el tema del bar del Guinardó, hi ha una qüestió legal, bueno, comentaran després, però sí que és un bar que no està incomplint cap normativa, però sí que estem intentant ajustar la situació. Vale. La Isabel Llorenç comentava el tema de neteja i cablejat. Aquests són igual que els temes de manteniment i d'accessibilitat, són qüestions que tenim a moltíssimes voreres del nostre districte i que intentarem amb manteniment anar-hi fent front a poc, però sí que és cert que hi ha llocs on fa molt de temps que no s'ha actuat, no? i que és necessari, però que per molt esforç que hi posem realment tenim molts espais al districte on els postes, els cables, hi ha problemes d'accessibilitat
i no arribarem a actuar a tot arreu, però intentem, no, en els que marqueu, doncs, poder fer algun tipus d'actuació. S'han comentat també el tema del CAP, ho comentava la Carme, sí que és cert, no, que vindran més especialistes i que els serveis del CAP s'ampliaran. I si voleu comentar... Hi havia preguntes molt ràpides que no he pogut anotar tot, a veure si donem resposta. El tema de la taula de memòria, és cert que això es va aprovar a la plenària del juliol i es va proposar a començar a partir del setembre. S'ha retrasat massa, diguem, pel nostre gust i entenc que també pel vostre, la convocatòria de la primera trobada. Estem pendents de posar data. Tenim dues primeres reserves durant el mes de novembre. El problema que hem tingut, que és un problema autogenerat, diguem, és que com que ara estem amb tota la voràgine dels consells de barri, que vol dir 12 reunions com aquesta, de 7 a una hora indeterminada abans que acabi el dia, és molt difícil trobar dates per poder convocar en part els mateixos actors que també convoquem, no? La faríem en algun barri o en un altre. Per tant, estem intentant buscar algun dia que no hi hagi cap consell de barri per fer la convocatòria dins d'aquest novembre. El tema del bar del Mas Guinardó, dues coses, diguem, jo tinc pendent trucar a aquelles persones que ens heu demanat informació. Sí que dir-vos que la previsió, i no us he trucat perquè és una previsió i hem d'acabar de mirar si es va ajustant més, us anirem ampliant la informació, és que es publiqui a la segona quinzena d'aquest mes de novembre, per tal que es puguin presentar els concursants a gestionar el bar del Mas Guinardó. Sí que, com que fa uns mesos que el bar està tancat i això és una situació que a nosaltres no ens agrada i que volem superar ja i que el bar del Mas Guinardó estigui oberta, ho farem amb un procediment més abreujat, diguem, a nivell administratiu, i la previsió és que aproximadament el 15 de gener el bar estigui ja operatiu. Això és una previsió i sí que reiterar el compromís d'anar ampliant i compartint la informació que tinguem amb la cooperativa, que ja ens hem compromet, diguem, però reiterar-ho. A dia d'avui la previsió que tenim és aquesta, i a mesura que ho anem concretant i acotant més ja us ho anirem compartint. Sí que fins ara, diguem, hem estat immersos per intentar que el bar no tanqués i per tant que hi hagués el servei de bar, no hagués tancat el juliol i obrim el gener, sinó que s'hagués fet una transició amb el servei en marxa, perquè entenem que hi ha d'haver el servei del bar d'equipament, hauria d'haver estat obert. Hem intentat veure diferents opcions per tal d'obrir de manera provisional, i quan hem anat veient, diguem, les diferents opcions s'han anat espatllant, hem optat definitivament per tramitar d'urgència el tema de la licitació, amb la previsió aquesta que surti la segona quinzena de novembre i obri aproximadament el 15 de gener. El tema de la plaça de persona amb discapacitat que està ocupada, això ho revisarem amb la plaça concreta, com que tenim la matrícula, tenim la ubicació, tot això ho revisarem amb el departament corresponent. I el tema del canvi dels contenidors ho mirem també amb aquesta ubicació, a veure si trobem a l'entorn alguna millor ubicació, tot i que els contenidors són aquelles coses que tothom fem servir però ningú els vol molt a prop, però bueno, s'entén que no cal tenir-los al capçal del llit, i per tant busquem si tenim alguna ubicació propera per no deixar sense aquest servei necessari i indispensable, però sí que millorar el descans dels veïns. El tema de la dificultat d'aparcament ja havia sortit. Però hem inclòs una cosa que no ho estàveu contestant. Hem inclòs el tema de les fotos. Havia parlat amb les fotos. Sí, sí. Però el tema de les fotos... Encara no ha arribat, diguem. Ara estàvem amb el punt anterior, que la Judit, ara anava la Sònia, dificultat d'aparcament a la zona alta, tot això ja ha sortit abans. I la problemàtica d'aparcament de les motos, aquí hi ha un element, que és que hi ha un pla de mobilitat urbana que estableix uns canvis en
l'ús que es fa de l'espai públic amb diferents modes de transport, intentant primar els modes que són més febles, que són més dèbils i que fan servir menys l'espai públic. I això passa, diguem, per prioritzar l'ús per part dels vianants, que a més tothom, independentment de si anem amb bus, amb metro, amb moto, amb cotxe o amb com sigui, acabem fent de vianants, i de les bicicletes. Per tant, el tema de les motos sí que s'està intentant a nivell de ciutat baixar les motos de les voreres, perquè les voreres han de ser per les persones que van a peu, i per tant aquest cas concret d'aquesta zona concreta ho mirem ben bé què passa. Sí que és cert que aquí tenim impediments amb el tema de l'orografia, de les pujades que dificulten aparcar en calçada. En tot cas, com que estic responent en genèric sense haver mirat el cas concret, si us sembla, com que tenim les vostres dades, ho mirem i us diem alguna cosa. Però sí que, en general, estem intentant deixar les voreres el més netes possibles, i això passa per moltes polítiques, per exemple, rebaixar la publicitat en via pública, intentar limitar-la, hi ha tot d'elements, sobretot pels vianants que puguin tenir més impediments a l'hora de caminar, com pot ser una persona invident que no es trobi una moto allà al mig. En tot cas, com que insisteixo que estic responent sense conèixer el cas, si us sembla, jo el que us diria és ho analitzem i us diem alguna cosa. És que jo suposo que tothom que li he contestat em voldria dir una cosa o un parell, o sigui, si us sembla, jo us dic, mirem el cas i us truquem i quedem, ho mirem, si cal quedem allà, i si voleu ara quan acabem ho parlem més en concret, perquè jo us he fet una resposta genèrica del que s'estem fent de ciutat, que igual aquí no funciona, però bueno, mirem. I després, el tema de que no es fa res al barri, a la part de Plaça Catalana cap a baix, de fet, a l'última audiència pública va sortir una proposta de millores a la Plaça Catalana, que els darrers dies, no sé quan, s'han fet aquestes intervencions, s'han instal·lat bancs, s'han arreglat els parterres laterals de la Plaça Catalana, i ara estava mirant què més s'ha fet. S'han col·locat uns bancs que es van demanar, tant a dins la plaça com a un carrer lateral, s'han netejat els parterres, s'ha revisat i reparat la xarxa de rec i s'ha desembossat la font, que també això va sortir a la darrera audiència pública. Sin plantes, que no hi ha plantes, queda fatal. Però en tot cas, jo a l'última audiència pública ja va sortir el tema de la Plaça Catalana, es va recollir i ja s'ha actuat, diguem, des de la darrera audiència. Per tant, no és que la zona estigui abandonada, sinó que es van fent actuacions, com per exemple aquesta, que s'ha fet fa molt poquet. Després hi havia el tema dels postes d'electricitat, sortia Camila Oliveres i anava sortint, això és un problema que tenim arreu del districte i arreu de la ciutat, que s'està intentant abordar des de diferents punts de vista. És a dir, nosaltres l'opció que tenim és quan l'Ajuntament urbanitza un carrer i per tant fa tota la intervenció integral de deixar el carrer com nou, sí que es fa de tal manera que el cablejat aeri passi a estar soterrat. Però això és només quan l'Ajuntament obre el carrer i per tant es fa alhora. Més enllà d'això, s'estan explorant vies a nivell de tota la ciutat d'intentar, diguem, forçar els operadors que tenen cablejat i que per tant fan servir l'espai públic de la nostra ciutat perquè l'hagin de tenir en millors condicions. I això es fa quan hi ha temes molt flagrants de postes torçats, trencats, podrits, cables que cauen, tot això que poden afectar el perill, no? Poden tenir un perill pels veïns, això es trasllada directament. Un segon, sisplau, és bastant cansat anar responent i anar sentint. Jo ja ho sé que tothom, les respostes queden curtes, és evident, però hem de respondre a tothom, es fa tard i són moltes les preguntes que hi ha hagut avui. El que deia és que els casos que són urgents es traslladen via directa, diguem, i es treballen. I a banda s'està intentant, via ordenances fiscals, mirar si es pot introduir d'alguna manera per fer pressió a les operadores que hagin de fer-se càrrec d'aquest manteniment per l'ús del vol, no?, de la ciutat, per l'ús de l'aire que està en l'espai públic. I a banda també s'ha creat una taula a nivell de ciutat amb tots els operadors per mirar de no anar a cada districte, a cada barri, a cada carrer fent la batalla per la seva banda, perquè això no és un problema
d'aquest carrer concret només, sinó que és un problema de ciutat. I per tant s'ha creat una taula a la tinença d'ecologia urbana i mobilitat per tractar com a ciutat directament amb els operadors. I el tema dels cotxes abandonats o d'altres barris ja també havia sortit, ho revisem i ho passarem a Guàrdia Urbana, que puguin fer una visita i una mirada per veure si realment hi ha tot aquest volum de cotxes que estan abandonats des de fa 5 mesos, això no pot ser que hi hagi un cotxe 5 mesos ocupant l'espai públic, és l'espai de tots, de manera tan d'això. I el tema de l'accessibilitat de les parades de bus del 39-117 sí que es va mirar. El tema és que no era una proposta fàcil, no era una grua... Ai, m'ha assenyalat la grua. No era una rampa amb una zeta fàcil i no sé què. Normalment, si les coses són fàcils, normalment es fan més o menys ràpid, com el d'arreglar els parterres de Plaça Catalana. El tema és que eren un volum d'anades i vingudes perquè fos accessible, perquè el que tampoc és accessible és canviar unes escales per una rampa que una persona amb cadira de rodes no pugui pujar. Llavors sortien, no sé si eren 7 o 8 trams de rampa que feien que fos molt tècnicament difícil, no es veia, diguem, una solució de 8 trams de rampa que anessin cap a baix. I per últim, que ara creuava els temes, el tema de la grua sí que es va donar resposta, crec que no va ser l'última audiència pública, sinó l'anterior, la que es va fer el Mas Guinardó, ja es va explicar, l'Ajuntament sí que ha actuat, l'Ajuntament va requerir al propietari que retirés la grua. Això es va fer tota la tramitació que hi havia, que possibilitava que l'Ajuntament digués al propietari que tragués la grua d'allà. Fins i tot l'Ajuntament va arribar a posar una data de retirada de la grua de manera subsidiària, que per tant l'Ajuntament es feia càrrec de la retirada de la grua i després passava la factura al propietari. Això es va aturar perquè el propietari va entregar la suficient documentació a l'Ajuntament conforme aquella grua compleix els requisits tècnics per poder estar a l'espai públic. Aleshores, si la grua compleix els requisits, els requeriments tècnics que l'Ajuntament exigeix, l'Ajuntament no pot obligar al senyor que té la grua allà, per molt que porti 8 anys, per molt que l'obra estigui parada, si aquella grua compleix els requisits tècnics que hi ha marcats, nosaltres no podem anar i retirar la grua perquè seria una actuació un pèl arbitrària, o no podem anar i instar-lo a que ho retiri. Per tant, sí que s'ha actuat, però no s'ha pogut retirar la grua, que no és ben bé el mateix. Amb tot això, mira, som les 10:15, hem pogut respondre fins on ens arriba la informació doncs en un quart d'hora. Moltes gràcies a tots per l'assistència i la participació. Ens veiem al proper Consell de Barri.